Molt bona tarda a tothom, benvinguts una vegada més a un programa de Com està el pati, en aquest cas un programa especial, programa 20, ja 20 setmanetes al vostre costat. Avui, com vam comentar aquests dies, hem fet una petita pausa d'una setmana per portar-vos a un dels millors convidats o el millor convidat que hem portat fins ara, el més important de tots, perquè sobretot té que veure amb la bandereta que tenim penjada aquí donant pel cul tot el programes. Així que, bueno, jo no em vull enrotllar molt perquè ja us faré una intro post-intro, inclús, perquè si no és un desastre com sempre. I, bueno, donem la benvinguda a Martí Puigsegó a Com està el pati número 20. Som-hi! Moltes gràcies. Com està el pati? Cada dimecres a les 7. Bravo. Bravo, magnífic. Bé, com ja he dit, és que em quedo jo amb el micro i segueixo parlant perquè aquesta persona, jo vaig tenir la sort de conèixer-lo, bueno, vam tindre la sort de coincidir a la feina, doncs una vegada que va aparèixer i vam dir, i vaig tindre la sort de fer molt bones migues amb ell, així que, bueno, Sí, és un tio. plaer que també Sí, és un dels nostres fans número 1 i més seguidors del programa. Podríem dir que se'ls sap tots menys Sabeu l'últim. sabeu el meme aquell de te sigo desde los 5.000? Exacte. Pues tu des del zero. Exacte. Exacte. Jo vaig Grande. estar des del principi. El programa 00, te'n recordes que t'ho vaig dir? Sí, és allà veritat. estava, tio. El programa sí. del 00, Aquest ha vist la nostra evolució de dir, Exacte, hòstia, tio. aquesta gent... L'evolució del programa. Home, una evolució bonica, tio, perquè al final és contínuament anar millorant prova i error, Exacte, bueno, i això només anirà cap a dalt, tio. és la idea. Bueno, i per això estem ara cada vegada anant a més, com per exemple és en el teu cas, que per la gent que no el conegui, bueno, farem una petita intro amb les preguntes flash, però vaja, posar-nos en context ràpid i fàcil de qui és el Martí. Per què ha vingut Martí Puigsegó a I qui Com és? està el pati? I qui és, clar. Llavors, bueno, primer de tot, si vols Sí. fer-te tu una pròpia intro, si no, No, nosaltres, vaja, et bueno. fem la coletilla. Aviam si us ho heu preparat. No, però... No, a veure, No, però a mi, jo al final sóc un tio normal, tampoc tinc res... Jo... Humil, el xaval. joder, humilde, Humil, tio. sí, m'agrada jugar a futbol a un nivell que, bueno, pot ser millor, pot ser pitjor, està bé. A veure, Tampoc m'agrada dir que sóc futbolista perquè em moriria de gana. T'hi dediques, De moment, almenys. li dedico gran part de la meva vida, no dir-te quasi tota, així que, bueno, encara em queda temps, aviam on Ets jove, anem a tio. parar. Queden molts Exacte, anys per tio. jugar. fem una mica la broma de que la bandera té relació amb la bandera d'Andorra, perquè tenim aquí davant un jugador seleccionat per la Exacte. selecció d'Andorra. És internacional Sí, sí. amb Andorra, Així una és. cosa que sí, tractarem sí. més endavant, però té una Bueno. estima grandíssima per la bandera que tenim aquí a sobre. Quan Primer local Exacte. que fa... Primer estranger, com està el pati? Així és. Primer estranger. Primer estranger, sí senyor. Hòstia, tio. Bueno, Sí, estranger a sí. mitges, però sí. Bueno, perquè Sí, tens sí. doble nacionalitat, crec, no? Correcte. A mi a la tripla, ja, si Però- poguessis, perquè clar, entre una cosa i l'altra, Exacte. també, bueno, per la Però- gent que, com diem, que potser no en coneixen la majoria de gent, doncs ell està vivint i jugant a futbol als Estats Units, Exacte. no, a la vegada que també estudies... Ciències de l'esport, es diu. Ciències de El l'esport. CAFE aquí. I, doncs, És bueno, diferent, però sí. la vida va envoltant a l'esport i de, bueno, Exacte, és això, doncs, dedicar-li la major part del temps al futbol, alhora que als Estats Units allà m'ajuden amb la carrera i segueixo. És un cicle de 4 anys, universitat mentre fas les dues coses. així és, Ja ves. Bueno, abans d'entrar en matèria, crec que hem de fer unes quantes cosetes abans de començar, Sí. perquè l'últim programa va ser fa 2 setmanes que vam estar a Montserrat, Mhm. i de Montserrat hem portat un Correcte. present, que li demanarem ara mateix al Hòstia. nostre convidat Ara que mateix? faci un petit esforç que està sobre la taula que tenim aquí i que faci un petit unboxing Farà Un petit unboxing, unboxing aviam les meves dotes de del que tenim youtuber aquí del dins. 2016. És, bueno, com ja vam... Tampoc és que sigui un gran misteri, ¿vale? Aviam. Pots Llavors, pensar és un Montserrat, unboxing. un souvenir... Bueno, Tampoc és que sigui un Montserrat. misteri. Tindràs tu el plaer de col·locar-ho en el nostre set, Oh. ¿vale? Ho podré posar al costat de Ronaldinho, Ho pots posar al costat de persona Ronaldinho. que, per cert, Hem parlat a la prèvia de Ronaldinho, off que the tornarem a parlar record més hem endavant. parlat Sí, més endavant. Parlarem Sí. una miqueta més endavant de Ronaldinho. el xaval Gaucho. ens ve d'humil aquí, fa un moment Aviam, estan parlant de això. personatges que dius, Sí. bueno... Ben envoltat, Sí que ben publicat. Hòstia, que bé el tiquet, eh? de bé el tiquet, El això tiquet ha vist el no preu. fa falta que ningú vegi res. La persona que ens en va publicar, el del tiquet regal, no ho va entendre gaire. Exacte, tiquet regal no ho entendre. Això, Ho prenco així sense rancor. Sense... Sí, no, tranquil. violents, sisplau. Ves amb Aviam. compte perquè és una mica fràgil, però vaja, Compte. no m'he donat compte dels ohms que hi han escrits en el paper. Mira. La omega, no? Això és el símbol del... Bueno, és una M de Montserrat, no? Home, Jo crec que sí. home, per l'amor de Déu i la Mare de Déu, sisplau. La Mare de Déu, la La mare que em Mare va de parir, Déu, mai millor dit. sisplau. I una mica ensenya una Una- miqueta a càmera. Aviam, si pot ser. La tenim- verge de la Moraneta, la verge... Exacte. La gent que ens Montserrat. està veient a La YouTube, única i inigualable, la Moraneta. la Moraneta. Sí, la van portar des d'allà fins aquí, l'hem robada, t'imagines? Hòstia, no, que van veure algunes Bueno, que hi ha eren el grans. tiquet, així que...
No, Però clar, no l'hem robada. Està confirmat està que molt l'hem bé. pagat, així L'hem que... pagat, l'hem pagat. Bueno, primer Això. souvenir del nostre primer Exacte, viatge que primer vam no prometre últim. que Sí, portaríem. gran Doncs, la bueno, moreneta. La pots ara mateix, si vols aixecar-te inclús. M'aixeco ara mateix Sí, sí, sí. i... Això compta és amb el micro que no Aviam. donis. És el rigorós directe que pots aixecar-te tu mateix Exacte, és la màgia del directe. això llença-la, això et tiro per Vinga, aquí, vinga, és fot-li igual, canya, tu, a Després fora. després ja ho col·locarem i avançarem. Que correcte, diu. Tira el llença-li, l'ha deixat aquí Si tan diguéssim la tranquil. quantitat de coses que nosaltres hem tirat pels aires a mig Exacte. programa... Doncs... Bueno, on tu creguis. Ostres. El setup és teu ara mateix, a no ser que tiris coses. Aquestes dos fitxes noves... Sí, Són de Montjuïc. són de quan ens van donar els gots, de fet, que estan això. la moreneta, Ronald. Xiuaca. A veure, al final pensa que és que són dos morenos, al final queden bé junts. Exacte. Hòstia, ha quedat una mica raro aquest comentari, però vaja. No sé si... Ajunta-lo un pèl més a Ronaldinho. Més de cosa. Sí. Aguantaré una miqueta el micro que se'ls escolti. Tot daurat, donar-li glamour. Aquí Gucci. Aquí s'aprecia. Bé, doncs, ja Ara tenim mateix has col·laborat en posar això en el Exacte. setup. Sempre Moltes gràcies. granets de sorra, Moltes sempre gràcies. important. el pobre que deu estar flipat. Diu, aquests dos La xavals. gent no ens porta regals, ens hem comprat l'autoregal perquè el Exacte. convidat... Exacte. Exacte. Bueno, el dia que ens arribi ja és que haurem fet un gran logro, no? Perfecte. Vale, bueno, doncs, dit això, anem a seguir una mica l'estructura que estem habituats amb els nostres convidats. Com ja sabeu, els nostres programes tenen entre 2 i 3 estructures diferents. En aquest cas, doncs, com és un convidat, com ja ho sabem, us farem un repàs del que seria l'estructura que parlem, que és, bueno, ja ho he vist, ara vindrà les preguntes flash, però sense abans no tractar el que estem habituats a fer, que és, bé, els dies internacionals, que és una de les pautes i coses troncals que tenim nosaltres al programa. Sí. Avui som 12 de juny, 7 de la tarda, 7 i 5 ja ara mateix. Avui és el Dia Mundial contra l'Explotació Infantil. Important, celebrar-ho no, però és reivindicar... Erradicar-ho. Erradicar-ho, efectivament, celebrar no s'ha de celebrar. I és el dia... Seria raro que algú celebrés. Bueno, ara mateix a Bangladesh estan... Hi ha algú a Bangladesh, algun explotador que està celebrant. Alguna made in Tailàndia, alguns de Tailàndia ja. Creieu que han fet festa? La gent de menys de 8 anys que està treballant a Bangladesh no ha fet festa? Sembla que les jornades laborals allà els porten... No ha fet festa. I després és el Dia Mundial del Doblatge. Ostres! Llavors, respecte a aquests dos temes, tenim dues preguntes. Respecte a l'explotació infantil, si tu en algun moment de la teva vida, no infantilment, no cal que sigui, si t'has sentit explotat. Doncs mira, últimament en el... Cuidado el que dius, eh? No m'ha vingut una molt clara al cap, que és justament el lloc on vaig conèixer el Carles. Hòstia, vaja. Allà hi ha moltes vegades que la qualitat diguéssim, que del client no és la més maca de totes, podríem dir. A més, quan en les llengües, parlant del doblatge també, no hi ha un doblador que pugui fer que ens entenguem l'un amb l'altre, llavors ja per començar hi ha problemes d'idioma, després t'intenten... Jo em vaig sentir com si m'haguessin trepitjat. Cal dir que moltes vegades els altres tampoc fiquen molt de la seva part per entendre'ns. No, és cosa d'ells. A mi si em parles en rus, em sap molt greu. O en en rus, xino, no tinc res en contra dels russos, mateix, a qualsevol màfia russa. No direm on està ubicat aquest programa, per si de cas. No vagi a ser que ens quedem sense programa. No seria cas de dir res. Doncs va haver-hi un dia que sí que em va tenir 25 minuts, 30, de puto cul, i em vaig sentir com un tros de merda. Sí, és més l'explotació que sents com a moral, és una actitud cosa més moral de l'altra moral. persona cap a tu que no pas a l'hora de treballar com a Bueno, explotar. alguna pretemporada, ara que dèiem això d'Estats Units, cap pretemporada ha sigut tan dura com la primera que vaig tenir als Estats Units. A més, estic en un lloc que és bastant humit. Llavors, quan comencem a l'agost, perdem entre 2 i 3 quilos per sessió. 2 i 3 quilos per entrenament? Sí. Potser m'aniria bé a mi fer un entrenament d'aquests, també t'ho dic, eh? Que venim a l'estiu a fer la pretemporada, vale? Fa falta venir... Fem anar a Ohio, tio, I de veritat d'estiu. jo pensava que estava en una mena d'exèrcit o alguna cosa, no mai havia pensat. Allò físicament és el que més m'ha arrossat a mi l'explotació. En plan físic, o sigui, és només entrenament sense pilota és exhaust, no tinc ganes ni de menjar, vull apagar. Vull morir-me. Exacte. I després, bueno, el típic meme una miqueta això de... Quan el teu pare et demana que li facis un favor a casa. Hòstia. I llavors has de començar a construir merdes d'aquestes, així, rotllo piràmides. Tenia pensat pintar una paret, pintes tota la casa. Bueno, I comences per l'escala, ajudes a la del baix primera, aquestes coses, tio. I respecte al doblatge, tu quin creus que és l'accent que millor imites?
Hòstia, l'accent Posa-li canvia en i tot. context perquè potser ara no ens acaba d'entendre. Nosaltres som exjugadors de roleplay del GTA i, bueno, jo, per exemple, m'agrada molt fer un accent així tipus rus, o sabes, que estoy hablando un poco de esta forma, ara que parlàvem de russos. O potser ell li agrada fer una miqueta una veu de pito que no recordarem. No la recordaré. Perquè sigui d'un Antonio. Jo ets a dir, no sóc un gran imitador, el meu pare és un gran imitador, t'haig de dir. Imita molt bé el Núñez. Nosaltres a vegades també fem molt de conya. El Cruyff l'imita molt bé. Són 5.000 pessetes. És que a mi em fa molta gràcia. Jo m'he tragat molt a Cracòvia, Polònia, tot això. Bueno, són gent molt top. Jo tinc una part, de fet la meva part de la família que és andorrana, és immigrant, va anar per Andorra i érem tots gallecs. Els meus avis són gallecs, llavors tinc aquesta sang celta una miqueta. Sí, sang una mica d'allà al nord, Que dius, bueno, pues a veces parece que tampoco... Carallo. Te saque un poco el chocas, I ara que a Rio Grande, allà a la universitat, hi ha bastant xileno, doncs he adoptat bastant vocabulari. Se t'adapta a l'accent dels altres. Exacte, m'adapto molt, sobretot amb el castellà. El teu castellà és molt més xileno que no castellà accent d'aquí. Ara quan m'haig de picar amb algun camp de futbol o alguna cosa, no li dic qualsevol barbaritat que diria en espanyol europeu. És anar amb concha tu madre i està tan tranquil, dic concha tu madre. Sóc un concha tu madre? Sí, concha tu madre. Si ara mateix, imagina't que ens has d'insultar, ara mateix estem en un camp de futbol, què ens diries? I què te passa vos, cochino, i la concha tu madre, saps? Coses... M'acabo de sentir molt ofès. Aquest senyor d'Andorra que ens estigui insultant en xileno, jo m'està impactant fortíssim. Sí, ahueonao, tot. I el meu company d'habitació va ser colombià, bueno, és colombià, no ha perdut la nacionalitat encara, i també molt culicagao. Hòstia, el parce, man, molt man. Carai, Mare de Déu, senyor, Mare de Déu, senyor, sí. Perdona, disculpa'm. Bueno, va. Podem entrar a les preguntes. És que falto jo per fer el corte i canviar ja, Perquè, mare de Déu, va. Bueno, abans que ens enrotllem més, perquè ara anirem en tema dels Estats Units i tot això que parlàvem, bueno, anem a passar les preguntes flash perquè així ens ho traiem de sobre i també et coneixem una miqueta millor. Com, per exemple, començaràs tu amb la primera, ¿vale? Sí. Bueno, ja t'hem dit, preguntes ràpides, pim-pam, que tu pensis i responguis el més ràpid possible. Sí, crec que necessita una miqueta de justificació perquè no em funi la gent. Pots fer-ho, no preocupis. Però no crec que no serà. De fet, crec que no ho necessitaràs, però si ho necessites ho pots fer sense problema. Tu senta't lliure, estàs a casa. Vale. Nom complet. Martí Puigsegur Calvo. Edat. 20, d'aquí un mes 21. Signe del zodíac. Cranc, encantat. Gran castell. M'agrada la traducció, molt bé. Professió, tot i que l'hem dita, però vaja. Doncs a ratos venedor de cara al públic comercial i a ratos cada X temps doncs amb la selecció sí que em sento una miqueta més professional, tot i que no m'acabo de dir-ho perquè sí que no és veritat que... No siguis tan humil. Ets futbolista, ja està. I ho serà. Tampoc moriria de gana si només fos per futbolista, però sí que m'ho sento. Durant certes setmanes a l'any ho fan sentir, així que... Està bé, està bé. Clima d'Andorra o clima d'Ohio? Hòstia. És a dir, Estats Units contra Andorra. Muntanya, humitat... Mira, t'haig de dir que és una miqueta similar, però el cop que he passat més fred a la meva vida va ser Andorra, tio. Un dia que em vaig descuidar la jaqueta al cotxe i va ser un gran error perquè estàvem al desembre i potser estàvem a -1 o -2 graus, però jo, per exemple, aquest hivern he estat a Ohio -14, -15. Mare de Déu. Però jaqueta i vas bé, perquè el fred és més sec, no sé. Així que jo et diria que Ohio, tio. Tot i que Andorra escalfa el clima i escalfa la gent d'Andorra també des d'aquí. Vinga. Va, quin la gent d'Andorra, va. Vale, seguim. Quina és l'última cosa que t'ha fet més il·lusió comprar? No l'última que t'hagis comprat, sinó la que t'hagi fet més il·lusió d'elles. La que m'hagi fet més il·lusió. I no s'hi val unes bambes, que te veo. No, perquè tenen un cert... La pilota està bé que la tiri una mica, però ja, pots fer una mica de teva, L'últim que em vaig comprar així i tal, doncs et diria un rellotge. Vaig dir, mira, me l'he currat. Un Rolex tontorrón que va caure després un partit que va marcar Chile. 20K fàcils, no? Tranquil·líssim. Bueno, està bé. Llavors t'agraden, ets aficionat als rellotges? Ara començo, mai he sigut un tio d'accessoris, ni de arracades, ni de... Porta un bon equip, porta un bon peluc. Sí, porta un peluquín que no està mal, A part que amb el Moreno li queda el platejat i no vegis. Posem sobre la taula una massa de pizza i et donem tots els ingredients del món perquè quina bona pregunta, tio. En pots posar 5. 5. Quins tries? Comptant que el tomàquet i la mozzarella ja estan. Això ja està. És afegit. Bueno, la mozzarella, si vols canviar-la per alguna cosa, la pots canviar. No, deixarem la mozzarella. Crec que no és casualitat la popularitat que té la mozzarella. Després et diria que l'orenga li dona sempre un toc seriós
de tot plegat. Llavors jo et diria... Mira, ara he començat ja fa temps a casa que demanem unes pizzas argentines, tio, un lloc a Llinars del Vallès. Chimichurri, increïble, Ui, no he provat mai una pizza amb chimichurri, tio. increïble. Llavors la carn aquesta... Així com d'asado, no? Beef, clar, un asado així i tal, li queda perfecta la pizza. Pollastre amb allfalla, també et diria. Tota la mateixa, eh? Tota la mateixa. Portes 3, em sembla, no? Sí. Amb l'orenga, que bueno, l'orenga és espècia i la deixarem per vàlida, però Llavors jo sóc un gran amant de formatge de cabra, ja diria. en són dos. No t'ho No m'ho compro, compres? no t'ho compro. Jo sí, jo me'l foto, però vamos, a 3 en 3. Clar, tio. I em queda un... No, em queda un, no em queden dos. Em queda Un, un. si n'has dit 4. L'haig de meditar molt bé, tio. Jo sóc un tio d'embotits, saps? I a mi el xoriço... I Aquí, us jo, recomano mira. aquest lloc argentí, sense que em paguin. Molt, A veure, si molt vols fer top. una promo, Molt tampoc top. no hi ha La cap pots tirar No, total. només Nosaltres em donen de passem- menjar cada X temps, tampoc és Ens una passem cosa els programes fent promos, o sigui que no vindrà donar més, Ja, la veritat. Sí, bueno, més si em posa la pistola aquí, no sé com es diuen ara mateix. O sigui Bueno, no que- passa res. És un lloc argentí per aquí a prop De- dels voltants de Cardedeu, pot Dels ser? voltants de Cardedeu, A mi poble em sona veí. aquell lloc també, em sona d'haver anat alguna I vegada. crac. Empanadilles molt bones també. I com es diuen els... No em sortirà, tio. Són com dulces de leche, així... Sí, Són com un postre així, no sé com Els es diu, tio. alfajores. Alfajores, tio. jo és Crac. que tinc calle jo a Argentina, Sí, per lo que sí. sigui, Jo eh? no dic calla Papà. de l'aèrio. Molt Saps, bé. alfajores d'unió, també. No, bueno, jo, com vaig dir-te ahir a la nostra prèvia reunió al programa, no falla mai el pepperoni, o sigui, és un ingredient... Pepperoni, Per haver, bueno, chorizo pepperoni et compro el mateix, perquè Clar, al saps què final passa? Que el pepperoni l'he avorrit una miqueta és ja, com tio. qui diu bacon i guanciale, que dius, bueno, és el Exacte. mismo, pues Sí, igual. la gent que diu guanciale s'ha de baixar una miqueta amb la mal Has de dir, He ei, cansat una mica. en Exacte. plan que no vens del centre de Roma, eh? Exacte, sí. Ens Què, l'has anem tallat tu? relaxant. Tranquil. Exacte, Va. vull dir que si la carbonara la fas amb crema, normalment no es fa així, però no passa res. Ningú vindrà a jutjar-te, tio. Veia rajada històrica. rajada històrica. Bé, doncs, anem a seguir. Aquesta ha sigut interessant, la veritat, que m'ha agradat la pizza i algun dia la provaré, potser. Podem dir que aquesta Ah. pregunta la vam treure de la seva biografia universitària? Sí. Trobar? Et van fer correcte. un Bueno, va haver qüestionari. un drama aquell dia, tio. Ara t'imagines, Perquè potser no era això, era va un kebab. posar pel·li preferida. I jo vaig dir, hòstia, seguint a posar, però l'última que he vist que m'ha encantat és El Padrino, tio. Perquè és Hòstia, cultura cinematogràfica. sí. I jo vaig posar The Godfather i no sé què collons va passar a la web que m'han posat The Go. T'ho vaig dir, no sé quina Sí. pel·lícula és. Sí, sí. Perquè Sí, sí, anava sí. a preguntar d'algú de cine, però vaig dir, no sé quina és aquesta pel·lícula. No, no, és No tinc ni El puta idea de cine, Padrino, però tio. millor que És El no. Padrino. I clar, vam dir, doncs És Favorite Vito Folding. Corleone, tio, però... Claro. No, Exacte. The Go. A dia d'avui segueix sent la teva pel·li preferida, podem confirmar? Bueno, una d'elles, Ostres, possiblement. Sí, jo et diria que sí, El Padrino... Així a nivell històric, potser així més puntuals, que dius, uah, Clar, aquí no em va agradar molt. No ho sé, tio, tampoc soc molt... Pulp Fiction, soc un gran... a mi m'agrada molt també, Clàssica. Pulp Fiction és molt Sí. bona. Bé, doncs, seguirem. Havíem deixat els ingredients de la pizza ja a banda, que podem resumir, era formatge de cabra, me l'he quedat Formatge segur, de cabra... carn així d'asado, Exacte. l'orenga, pollo, ha dit? Pollo Pollo, i el perdó, chorizo. I el chorizo. És cargadeta, és per valents. Home, a veure, és aquesta Però- que l'has de dir per digerir-la, Sí, tindràs una bueno, és per estoneta dura. compartir, és per fer... Jo, mira, És una obra social més que un manjar, Exacte. saps? Jo sí et puc llançar una recomanació, perquè la vam provar l'altre dia i tu em vas Sisplau. donar el vist bo. T'has de provar les pizzas que de per nom solen portar el nom de mallorquines, Sí, que són sobrassada, mel i formatge. Hòstia, és De veritat? espectacular. Molt bona, Ahir, de fet, fent la reunió prèvia, vaig demanar-me un entrepà d'això i és que és un menjar... Amb mel. Sobrassada, Sobrassada amb mel mel és i gran invent. formatge. Sí, sí, sí. Hòstia, tu, quina Molt bo, barbaritat. molt jo bo. sempre he sigut fan dels anxoves, també. La pizza Mira, també... també li pots afegir, no queda malament. I, bueno, era només una puntualització Era una perquè és que és puntualització. increïble Sí, aquesta sí, pizza. agafo nota, agafo nota. Exacte. I la gastronomia I és per qui la vulgui cultura provar, i... doncs, Claro. que la provi. La gent... Bé, anem a seguir amb el menjar i jo et vull preguntar, com hem fet amb els anteriors, Sí. com et demanes el kebab? Ara, ojo, perquè Vale. abans n'hem parlat i no te'l demanes Parlat. molt, però si te l'has de demanar... Mira, allà no hi ha molt, però sempre que vinc un cop a la setmana anem amb els amics al kebab de confiança, que per cert ens atenen en català. Home, i la cultura, Ens aquest sí que català. s'adapten, Grande. hòstia. I un saludo des d'aquí al Roc. Roc. Amigo. Desconeixem el nom, però és Roc. Que, per cert, jugarem al torneig de Cardedeu amb els amics. Ens paguen inscripcions, paguen una miqueta tot plegat. Ui, Per jo què? veig. Per Home, fidelitat. Per fidelitat. El Taj. Gran kebab de Cardedeu. Doncs per mi el kebab és mixto, si no, no té gràcia. Sap greu, soc molt polèmic. No, 100%, tens tota la raó del mon. I a mi m'és igual la resta. Soc bastant irregular amb el con picante sin picante. Depèn de com el trobi faltar. Hem estat a nivell estomacal aquella setmana. Mm. I sense olives i sense tomàquet, tio. Perquè sóc una miqueta finet.
Molt bé. Va. Amb tot, diríem, menys Amb tot. olives i tomàquet, Exacte. I a cada, depèn de lo bé que estigui, a cada mossegada, salsa blanca. Joder. No falla. Jo també sóc dels que mengen al local per anar podent tirar la salsa, perquè si te la Exacte. posen al terrina aquella, si te'n Jo és que posen... ja saps que no sóc molt de kebab. Vull dir, Ja. Jo és que tu... jo la pizza aquesta És que que ja he no- proposat me la fotria, el kebab no. A tu aquestes Mm. preguntes ja no te les toco, perquè és que jo passo de tenir discussions amb tu. Ja, Ara la pregunta ja. més important és, pixar a la dutxa, sí o no? Doncs jo t'haig de dir que sóc un fiel seguidor de pitjar la dutxa. Bravo. Bueno, Sap greu. derrota personal, però seguim amb el comptador. Crec que ara va un per sobre. Un per sobre. Has Fas un per desempatat. sobre? Aquí Has tenim desempatat. el comptador Sap de greu, gent que pixa a la dutxa i Carles, gent que tio. no pixa a la dutxa. Sí. Sí. I, bueno, jo estic una mica en contra, tot i que t'haig de confessar que últimament ho faig una mica més. Però estic Clar. en contra. Estàs O sigui, venint el però, meu terreny. però una cosa és com et sentiràs tu moralment si pixes a la aviam. dutxa. L'altra cosa és que Clar, passi sí, o no jo passi. tinc el raonament de que, és que jo literalment tinc... Si això és la dutxa, això és el vàter a 1 centímetre. I dic, Clar. joder, tinc ganes de pixar, tio, Sí. pixo o abans, o si em venen ganes mentre estic dutxant-me, que normalment no, doncs agafo i surto un moment i A mi pixo. sempre, quasi Ara. sempre em venen ganes de pixar mentre em dutxo, eh? Bueno, Quasi sempre. el so que, de la pluja... clar, ja, és- tot això, sí. Et relaxes i se'n va, tio. Clar, clar. Sí. Però sí, no sé, a veure, jo moralment, poc és que digui, joder, vaya guarrada més gran, però bueno, igualment estàs allà, estàs net, ho neteges amb aigüeta, bueno, el que Clar, sigui, tio, no? Diuen que higiene. pixar-se a sobre és És higiènic. impossible que sigui higiènic. Bueno, sempre hi ha la llegenda aquesta de que si et fas una ferida o una merda així, el pipí, no sé què, no? Et cicatritza. No provar-ho. Ja, no jo no ho he Tenim provat, l'alcohol, que pica igual El meu i... avi, persona que ha viscut la dictadura, coses també, sempre, aquesta gent que ha viscut la postguerra, si em diuen Hi ha alguns tips que són... algun tips de supervivència, deu ser per algo. Clar, Però... té sentit. Val. 100%. Vale, i bueno, passarem ja definitivament a l'última pregunta, que és molt clau entre tu i jo aquesta. Vale. Samba o Gazelle? Tu ja saps per on va la cosa. Jo ja sé per on va la cosa i jo tenia una idea molt clara, però últimament he canviat una miqueta a Gazelle, tio. És un xaval que sap, dalt. He canviat per... No et diré antisistema, perquè no, però poder sí. Però mira, Gazelle, tio, no sé. El nom té més empaque, és més... M'agrada, m'agrada. De fet, bueno, jo gairebé mai he sigut team samba i ara que estan tan de moda, Menys encara, oi? bueno, és com que ho veig, però dic, a veure, si fossin còmodes, tal, però és que jo crec que és només estètic, perquè això és una bamba que prèviament era de futbol sala. I em sembla overrated. Una bamba bastant simplona. Una bamba simplona pot ser bonica, però Et pot mudar bastant, perquè també estarem d'acord amb que, per exemple, les Air Force són una bamba molt simple, l'únic que és una mica totxa i pues, es veu tipus com de bàsquet, així una mica antiga, però retro i tal, però clar, a veure, la samba és una bamba que era de futbol sala i és com... No sé què collons té, lo de la llengüeta, la penya li flipa, no entenc. Ja. La moda... Al final la gent. Les modes. Sí, i la Gazelle em sembla més currada, poder? Sí, bueno, té el què, té un toque. Té diferents distincions. Bueno, Molt bé. era pura curiositat i mira, què millor que treure el tema que ens agrada. Anem a entrar en matèria. Anem ja a la tertúlia real. I com està el pati, sempre comencem una mica des dels nostres inicis, des de la infantesa, des del pati. Com recordes com eres de petit? Pues jo tinc molt bons records de petit. La veritat, tinc quasi tots els meus amics íntims d'aquí de casa són companys de l'Insti, fins i tot companys de primària que hem anat junts a l'Insti i tot. I els patis eren guais, tio. Sempre he sigut un tio... O m'agrada tirar-me floretes, però... popular, segurament. El Popu. El que sortia amb la BlackBerry i tenia tot de missatges, el tio. Tampoc era el Messias. Però sí que, jugava a futbol, al pati... M'ho passava bé, sempre a futbol, suat al menjador, marcant, anant a la porteria a agafar la pilota per anar al mig del camp i fer un altre, 6è A contra 6è B... Com devíeu veure aquella classe després d'haver fet esport allà? Bueno, classe de matemàtiques post-pati, Sí. És els més aquests... Ai, dutxeu-vos, tal, no sé què. Sí, però tu et dutxes, però tu no pots fer un gol des de mig del camp a l'esquadra. I jo segurament l'he fet ja. Lo del professor dient que ets un guarro, però dius, si tu em vas aquí, marca aquest gol. És el putísimo falta, me tuve la cojones. Sí. Era facto, Eso así. Eso así. És así. Però ja des de petit recordes destacar, en plan, ser bo futbolísticament? Al col·le i a l'Insti, sí. Després, quan jugues a l'extraescolar i el nivell que et pertoca i tal, doncs, average, o sigui, per la categoria en la que estava. Quan comences, en plan, a jugar extraescolarment a futbol? Als 4 anys, tio. 4 anys? Als 4 anys? Això no és ni prebenjamí, és escola, ja. És escola, tio. Jo vaig néixer a Barcelona i vaig estar vivint a Barcelona fins als 3 anys. Vaig fer guarda i P3 a Barcelona.
Llavors vam venir aquí a Cardedeu i jo em volia apuntar a futbol. Llavors és sempre el que diuen els meus pares, que em donaven cotxes i Hot Wheels i coses d'aquestes. I tu I dame que la pelotita i déjate jo de anava xutant la tonteries. pilota i llavors van anar els meus pares a Cardedeu a apuntar-me, però a Cardedeu no començaven fins benjamins o alguna cosa així. Jo tenia 4 anys. Llavors van dir, escolta, porta al Granollers, que hi ha escoletes. I vaig començar a l'escoleta de Granollers. Vam pillar una generació bastant bona de peques, tio. La veritat, amb 4 o 5 anys fèiem coses que s'haurien de fer amb 6 o 7, o sigui, era una miqueta... El Papa amb 4 anys em pixava, Lo del Dream Team aquest, què voldries dir? Amb 4 anys em pixava fàcil, Se'ns va desmuntar l'equip amb 8 anys perquè 2 se'n van anar al Barça, un se'n va anar a l'Espanyol, l'altre a l'Adam, Cornellà, coses així. Són alguna gent que després ha fet més carrera o són gent que després també una Són... mica... No, són gent que després... Bueno, després a juvenils o així ens hem tornat a trobar tots a la mateixa categoria, més o menys a un equip o l'altre. Però sí que en el seu moment érem equips que destacàvem, tio. Carai. Però sí, vaig començar a l'escoleta i vaig anar passant els talls al Granollers. Bueno, és que si ja jugues des de tan petit i ja tens talent, Clar, tio, és com... Tens coses mamades de dins que la gent ha de pensar en fer-les i potser tu et surten així fàcil. Però... La qualitat. La qualitat es té o no es té? Exacte. Bueno, es veu, això és el que m'ha dit el meu pare sempre, que quan vaig arribar amb 4 anys em van dir que vingui, que és l'escoleta i tal, però quan faci el salt al prebenjamí... Que el canvis ja d'allà i no t'estiguis aquí... No, que no és segur que se'l quedin, saps? És com que cada any hi havia crives, més o menys. Carai. I a poc a poc vaig estar uns anys al Granollers, tio. Fins a quina categoria? Vaig fer d'escoleta a infantil de segon any, vaig fer 3 anys al Cardedeu, perquè... Mira, va ser una miqueta que necessitava més protagonisme, segurament. Potser a nivell de minuts també, però a nivell de rol. Vaig fer 3 anys al Cardedeu, puta mare, sent important, sentint-me important i tal, i llavors vaig tornar al Granollers a l'etapa juvenil. I has jugat sempre a la mateixa posició? T'ha agradat sempre la posició aquesta fixa o has canviat? Jo de petit era extrem per banda, era un Jesús Navas de la vida. Es va fer un piqué, saps? Era en plan també petitó. Era petitó i m'anava per banda i frenava i tornava a marxar. Era un tio... I me'n recordo d'anar-me per banda i tal. Banda dreta, cama natural. Era un Joaquín, tio. Sí, era la finta de l'esprint. Exacte. Era amb 5 anys la finta de l'esprint. Tia puta, tu. I me'n recordo que de petit tenia una celebració que era quan Cracòvia estava en el seu prime. I el que feia de Guti feia pim-pam, goles vienen, goles van. I jo marcava i m'anava als pares i els hi feia així, pim-pam. Recordo, tenia 5 anys i no tenia vergonya. Que històrica, Després sí que m'ha pillat més el sentit del ridícul. I després, a poc, no et sé dir per què, tio, m'he anat fent més lent. I a sobre que m'he anat fent més lent, el meu IQ del joc, o sigui, no m'agrada, tampoc tinc moltes floretes, ja ho he dit, però el meu IQ del joc és bastant... Saps gestionar millor la bola. Exacte, tinc en tot moment sé on estan més o menys els companys i tal. Quan vas detectar que comences a perdre velocitat? O en plan, ja és una... és d'un any per un altre, és ja una qüestió de que un entrenador et canvia de lloc i ja vas evolucionant cap aquí? Els entrenadors, a poc, em van començar a fotre al mig i em va començar a sortir bé la història i al final vaig acabar sent migcampista, tio. Fins i tot algun moment vaig jugar central, tio. Repartint pals. És que normalment quan et tiren endarrere o cap a les bandes és que ets dolent, Exacte. És la llegenda popular. Exacte. Bueno, a veure, també dic, jo crec que... Bueno, no he viscut molt l'època infantil de tenis, de futbol, perquè jo estava jugant a tenis, però jo sé que, per exemple, depèn de quines edats o de quines categories, si no arribes a una certa velocitat a l'extrem, et diuen passa't una miqueta més al centre a veure què tal, no? Tio, és una cosa d'aptitud, d'on em pot rendir millor. Eres una puta bala i potser amb 15 et foten una carrera i em estàs fos. rebenten. Sí. Ja et dic abans dels bicis i de la gent que és un tema de que des dels 8 anys o així estic en lligues que és competir, no és anar passant. No és patxangueo, tranquis. tranquis. Llavors és pur rendiment, on rendeixis millor jugues. Sí. No creus que en aquestes categories potser s'hauria de prioritzar més formació que no competició? Perquè jo he sigut entrenador, no a categories d'aquestes preferents i divisions d'honor, però sí que més enrere sí que es prioritza, ja inclús en segones divisions, primeres divisions, competir. Sí que entenc que els clubs volen mantenir aquestes categories top, però no hi ha un aspecte una mica massa de competició i de formació i aprenentatge? Els clubs s'han de posar d'acord, però jo crec que el problema, tio, està en els entrenadors. Pensen que si estàs a l'Eví D respecte al club que nombraré ara, però l'Eví D del Cardedeu, per molt que pugis de segona a primera o de tercera a segona, no seràs Pep Guardiola. I no has d'intentar exigir-li a nens de 6 a primària, primer d'ESO, coses que... Que sigui un De Bruyne, saps? Per la cara. Pot ser que el nano sigui molt competitiu dins seu, rotllo Gavi, una cosa així,
Però tu no has d'exigir resultats a clubs així. Ja, sobretot a Evidentment, nens, si el tio. Cardedeu, si el A el té a preferent, doncs home, si el pot mantenir perquè li fa il·lusió al club, el poble ve gent a veure'ls, és una cosa tal, poder s'intenta el mantenir i a preferent s'ha de competir, però a altres categories, si el nano vol jugar, el nano ve aquí per passar-s'ho bé amb els col·legues de l'Insti, no... Clar, que hi ha un punt en què els propis clubs pressionen els entrenadors en I tant, si perquè exacte. mantinguin aquestes categories, Sí, eh? sí, les reunions d'entrenadors, coordinació, no han de ser molt, molt, molt maques, No, tio. jo t'ho dic jo per experiència que no ho són Té Clar. gaire. molta mita. Jo, A de més, fet, no he entrenat No segurament- futbol, directament, però tu veus companys que estan així, estan Clar, apretats, que tio, si tu palmes tenen un aquell cap de Benjamí. setmana te vas a Clar, tornar a tio. casa, eh? I tampoc és així. I a més, sobretot, si els coordinadors tu creus que tampoc tenen moltes llums, que dius, tio, què m'estàs dient? Ja, també. Hi ha una mica de tot en aquest Bueno, sentit. s'ha de saber know your place, no? Que diuen por ahí, que Exacte. s'ha de saber on està cada un ubicat i a vegades Sí. no anar-te'n de la línia. Correcte. Ens hem quedat una mica al tema de juvenils. Sí, bueno, Sí. de fet, jo crec que estàvem tocant bastant el tema futbol, però jo em volia remuntar una mica més al tema de la seva vida en general. Després ja Vale. entrarem més en Vale. tema esportiu Sí. i professional. I sí que m'agradaria preguntar-te, a tu que ara de més adult has viscut una mica canvis en la teva vida. O sigui, tu has viscut, recordem que encara que siguis andorrà, has viscut tota la vida aquí, Sí. a la zona aquí Catalunya, diguem-li, i ara, últimament, bueno, volia preguntar, sobretot perquè t'has Sí. anat a viure als Estats Units, com t'ha Correcte, sorgit tio. l'oportunitat, d'on surt? És de la mateixa carrera o de què ha sortit? Pues, mira, jo estava fent el batxi a Cardedeu i repetir primer de batxi, perquè són Bueno, coses que passen. Terrible. I No és algo que em sorprengui, Exacte. tranquil. Jo he repetit 3 cops. És un know your place, segurament. Va. I vaig repetir primer i vaig tornar a fer segon, i jo l'estava fent meitat en català, meitat en francès, tio. Uau. Bueno, per algun I- motiu sí que ja Jo s'entén, també, no? Que hagi jo repetit. també he repetit aquell any, la veritat. I ho vaig seguir fent en francès perquè, tio, se'm donava, no sé. I vaig seguir fent i jo va haver un moment que tenia pensat anar-me a França, tio, a estudiar. Després, com jo tinc això de la selecció, vaig dir, joder, jo això ho vull allargar el més màxim que pugui perquè és disfrutar d'una manera espectacular. Llavors vaig dir, ostres, haig de trobar un lloc on pugui estudiar, i amb 15-16 anys ja saps més o menys T'has de voler a formar. quin nivell Sí. estàs. Ja. I no sé si em donarà a menjar això. Llavors jo prefereixo tenir una carrera i si em sona la flauta em sona. Llavors havia de trobar un lloc on jugar a futbol i a la uni estigués tot ok i ho pugui compaginar guai. I aquí a Catalunya és molt difícil, perquè si busques una categoria guapa, l'exigència és brutal. Fins i tot un tercera, primera catalana, una cosa així, treu molt temps. I això compaginar-ho amb la uni, Ja. doncs estava. I a França el I mateix. la distància també moltes vegades, que és, Exacte. imagina't que estàs estudiant a la UB i has d'anar a jugar A Tona, m'invento, tio, a o una Tona merda o així. a Mataró, saps? Que dius, home, Clar. no està molt exageradament lluny, però, hòstia, t'has de fotre un Però són una desplaçament. pila de Exacte. quilòmetres cada setmana Sí, sí, bastant sí. Tant important. entrenaments, Exacte. partits... I quan volia anar a França vaig dir la uni, guai, la que sigui, però no coneixo ningú. Llavors vaig començar a parlar amb gent i més d'un em va dir, tio, prova als Estats Units, que et donen beques, que tal i qual, i em vaig interessar i em vaig tirar a la piscina. Com va ser una mica el procés aquest per Hi entrar... ha com agències de representants, però no són representants, al final són agències que envien pues, gent que juga a futbol, a tennis, a natació, fins i tot a estudiants només. A mi em va passar amb tenis. Sí? I... Però jo avui no sóc el protagonista, no et preocupis. Però Em toca a podem tu. xerrar, Puedes tio. explicar-ho, també. I tant, No, bueno, tio. em van oferir una oferta, o sigui, em van donar una oferta d'anar a estudiar i a competir a tenis als Estats Units. Clar. En unes illes o així que hi havia un resort i pots Hòstia. fer escola de tenis i aprendre i estudiar alhora. Rafa Nadal Academy, tio. No vaig dir que no, simplement tenia Sí, clar. 17 anys, era un puto desastre acadèmic i m'han dit els meus pares que t'has de tu espavilant que vas. I pues bueno. Pues té sentit. Tens A dia la d'avui al me cor? n'arrepenteixo, perquè podria ser el Anava a rival dir. del Carlitos Alcaraz, tranquil·lament. Clar. I estaries Però fent bueno. liftat, tio. I Sí. o sigui, no t'arrepenteixes, però a vegades hi penses en el Aviam, tema... m'arrepenteixo perquè va ser culpa meva que els meus pares decidissin així. Saps? En el Però tu sentit els de teus que pares no els arribo a dius, hòstia, ser... m'haurien de deixar... Bueno, a veure, ells van voler ser responsables i ficar-me una miqueta a lloc. Ja. El que dèiem de Know Your Place, perquè al final jo estava amb els estudis que me la pelava tot, era un liante, era un quinqui de l'hòstia i no tenia el cap com per ara marxar als Estats Units i jugar a tenis de la forma que volia. Ja. Era molt bo competint, però el nivell acadèmic era terrible. I clar, allà has de rendir, bueno, tu ho sabràs millor que Sí. jo, has de rendir per les dues bandes. Et treuen la beca a la merda si no... Clar, o et sigui, tallen la beca si no tens bones notes, Llavors, tio. tornant una Bueno. mica, és això, aquests agents de representació, Exacte. que són gent que treballa als Estats Units, entenc, o que Sí, està treballant per aquí. són pues, una empresa espanyola que tenen contactes a totes o quasi totes les unis d'allà. Llavors tu fas un vídeo dels teus partits, un highlight de tota la vida, Clàssic, sí. i tu l'envies a l'agència i l'agència el distribueix. I llavors a tu després t'arriben ofertes de totes les unis. Quantes te'n van arribar? Aprox? Si no m'equivoco, 6, tio. Bueno,
Xaval molt sol·licitat. Eren a diferents estats? Sí, me'n recordo Kentucky. Era una miqueta, sobretot la zona aquesta de l'est, hi ha moltes unis de futbol guapes, perquè tot el que és la meitat i meitat esquerra és desert, tio. Ja. Llavors és o Califòrnia, Colorado, Los Arizona, Ángeles, tota aquella zona, exacte, o a l'est. I a l'est quasi tot. Doncs això, hi havia dos d'Ohio, Kentucky, Indiana, llocs així. I què et va fer triar Ohio en concret? Ho vas poder escollir o era simplement... Sí, ho vaig poder escollir, havia de parlar amb tots i fer contraofertes, perquè el primer any has de pagar una miqueta a tu, perquè veuen el highlight, però t'han de veure en persona, llavors és primer una confiança i després apostem per tu o no. Clar. I llavors havies d'anar fent contraofertes i tal, i anar a parlar amb els entrenadors, els trucaves de... Res de la uni, només un entrenador de quin estil jugues, com són les instal·lacions, coses així, per assegurar el tir una mica. Però tu en aquell moment, nivell d'anglès, quin tenies? Perquè jo m'imagino en aquesta conversa amb un entrenador d'Ohio, rareta, aquesta conversa. Clar. A més, allà tenen un accent complicat, Jo tenia un anglès normal, i bé, he anat a l'acadèmia de petit, sempre una miqueta... Era una alumne de 7, 6, 7. I per vago, segurament. Mai vaig estudiar anglès a casa. I et conjugava els verbs segurament malament, em feia entendre i m'entenien, o sigui, els entenien amb ells, i... Això té molt a veure, Si et vols fer entendre, t'acaben entenent la gent, Exacte. Sí, no, ja, mira, Sí. abans que parlàvem del tema de cara al públic, hi ha moltes vegades, com hem parlat tant amb russos com amb xinos, bueno, allà on estem nosaltres treballant a la Roca, bueno, mare de Déu, o sigui, venen de tot. Hi ha vegades que ni traductor ni hòsties, llenguatge de signes, tio, i Sí. t'agrades amb tothom. A vegades els gestos és el més... Sí, i passes de tonteries a la serietat i dius, xaval, això té descompte, això no, punt, això és aquest preu, s'acabó. I tu per què tries Ohio, concretament? Pues la veritat és que no m'ho vaig pensar molt, perquè a vegades, si hi penso des d'ara, no sé si m'ho hagués pensat molt, hagués anat allà, tio. Jo li vaig preguntar al que em portava, li vaig dir, quin és el millor equip? El que té millor rànquing, millors números, millors tot. Va dir, és aquest, és Rio Grande. I li vaig dir, vale, i jo ja sabia que anava allà. I vaig parlar amb l'entrenador, em vaig portar més o menys bé, vaig parlar amb el primer, vaig parlar amb el segon, i em vaig ir a la piscina. No vaig buscar ni fotos del lloc, ni res, perquè vaig pensar, hòstia, si em foto unes expectatives i després no m'acaben de... Aquesta és bona, Això està bé. Està ben jugada, aquesta. Sí, al final també vas a descobrir món, no és allò de ja sé el que vaig, saps? Que a vegades dius, hòstia, la pinta... Clar, a més, si jo buscava les habitacions o alguna cosa i després no era el que d'això, l'hòstia... Podríem dir que ha complert les expectatives? Sí, tio, o sigui, m'ha sorprès amb el canvi... Un canvi de bombolles, un canvi de vida radical, perquè ara quan portes allà? Un any? 2 anys. 2 anys ja portes, I la vida allà als Estats Units, comparada amb la d'aquí, com és? És molt similar? T'has mogut molt per això per allà o et quedes... M'he mogut prou, però no tant com m'agradaria perquè entrenem cada dia, tio. Cada dia al món mundial. Llavors, saltar-se entreno està complicat. No, però típiques vacances o alguna cosa així que teniu... Si algun fin de... Si guanyem el dissabte, doncs va, diumenge i dilluns, festa. Com el Xavi, que els donava festa cada 2 dies. Podríem... O sigui, tu allà ets resident allà a la universitat? Sí, abans... vius amb una família típic d'hotel? Fins ara estava al campus universitari, tens el teu company d'habitació i tal, i a partir dels 2 anys et pots moure a el que és off-campus, que són del poble, les cases que allà que lloguen i tal, i ara aniré a viure amb 6 col·legues de l'equip, a una casa amb... Mare de Déu, el que ha de ser aquesta casa, Bueno, és la casa de futbol i la gent que es va o canviant d'uni o graduant van passant, saps? I la gent va passant per la casa vivint o no. Depèn si et surt més a compte econòmicament viure fora o a dins del camp. I ara ja estàs vivint allà o encara t'ho estàs plantejant? No, ara a l'agost entraré a la casa. Nova vida, I la casa és la casa. És grandeta, bueno, que sembla que persistiu. Jo vull deixar alguna que m'està posant molt nerviós al pensar-hi. És típic High School Musical a la Troy Bolton o és com una mica... Sí, és una miqueta així. El que passa és que la casa nostra no... Volem que sigui una casa, saps? No volem que sigui... No volem que sigui... No? Exacte. Que sigui un puterio. Bueno, i merda pel terra que has de mirar on trepitges i tal. Al final és on vivim i... És això. Però sí que fem festes. Tenim un sòtano, 0 llum natural, amb... Bueno, o sigui, la poca allò és baixar el barro... Escolta, si et vols portar en foco, te'l deixem, en plan... Bueno, el que fem és que hi ha com una llum, una làmpara de discoteca d'aquestes, llavors vam treure la llum normal, vam posar la discoteca i... Bueno, discoteca pa què? L'entremuntem a casa. Exacte, era un antro, Saps què és el que em trobo millor de tot això? La llibertat de ser tots col·legues i que no hi hagi els típics pares i tot això. I com que suposo que deu ser tota l'organització igual. És que és la família, tio, al final, perquè allà ningú té la família a prop, perquè tots som internacionals, pràcticament.
Sí, això també t'anava a preguntar, com és la diversitat que vius allà i com és Molt aquí heavy, també, tio, perquè aquí, molt clar, aquí som heavy. tots d'aquí, diguem-li. Clar, i aquí més o menys tothom té les mateixes aficions, els mateixos costums, manera de veure les coses i allà, què va, tio, allà és el contrari, cadascú és un món diferent que se t'ajunten i al final tenim el futbol, que és en comú, que és el que tenim en comú, però després, tio, Cadascú és un món que flipes, o no? sigui, el Ja meu ves. equip estava ple de, pues, chilenos, costarricenses, alemanys, suïssos, anglesos, irlandesos, o sigui... I Que heavy. gent local, nativa, no n'hi ha Teníem pràcticament. un perquè... Pobret. Perquè és l'únic que ha d'haver-hi, Fora. perquè mira, si no, no compleix Sembla la que ell mitja. estigui fora, vivint Bueno, fora, saps? En clar, aquell moment. en teoria ell hauria de fer el bullying a la gent que està fora, però al final és al revés, Bueno, saps? també has tingut sort en aquest sentit de que no sigui el típica universitat, com dèiem, Clar, el típic d'americans High School Musical, que et ve el tancats o... quarterback, no sé què. O sigui, Clar. aquella uni en concret està, o sigui, on tu estudies i on tu vius, està tot centrat en futbol o també té els altres esports i toca... El programa futbol masculí és el més top. Vale, o sigui, ni Hi ha la rugby, sort... ni futbol Tenim americà... rugby amb gent de les Samoas i Guam i illes així, Uah, ojo, over the rainbow, saps? Han d'estar... Over the rainbow. Aquesta gent entra per la porta, de classe. Per lo que Bueno, sigui, són uns fa animals, com tio. el profe aquell que entrava de Els costat, animals saps? i a la cafeteria a vegades es posen a la terrassa amb l'ukelele. A l'All Sí. Blacks a fer una haka també, a lo tonto, Exacte, no? exacte. I el rugby el viuen molt i està guapo. Com és tota la vida al campus, tio? És rara perquè, o sigui, el mal cor a Rio Grande, però el nivell d'autisme Bueno. que hi ha a Rio Grande és alt. A veure, exemplifiquem-ho, sisplau. Anem a... Bueno, jo crec que ho he entès ràpid, Vale, eh? ràpid. Autisme, t'estic parlant de... Tio, que gent que fa coses que dius, tio, però... Anem a veure, però tu en Exacte. sèrio, Serviet, aquí com has fet? Podem posar-ho en un cas pràctic? No sé, gent que... Coses túrbies, una miqueta, però... No, sí, és igual. Si després et podem preguntar coses encara pitjors als Estats Units, No, sí. tranquil, no. Gent, per exemple, el bàsquet sí que és molt popular allà. Òbviament, l'equip de bàsquet... El draft i tot, Exacte, el draft i tal. Però l'equip de bàsquet nostre, si ens posem a jugar nosaltres, tampoc passaria... O sigui... Hòstia, tu. Espera, que vaig cap allà, Exacte. Jo faig un hueco. Està mirant l'agència i ja, bueno. I des d'aquí els hi dic que parin d'anar pels passadissos com si fossin Michael Jordan i Scottie Pippen allà, els dos. Bueno, és que ja la cultura NBA es viu molt, suposo, i com Clar. que volen fer la draft, no? Bueno, i allà sí que és molt important l'estatus, perquè com tothom viu al campus o a prop i tal, Clar. pues ser algú, sobretot pels americans... La creació de personatge, tio. Exacte. T'has de fer la teva creació T'has de de pujar l'ego al màxim. A vaja. més, allà hi ha molt l'atleta, doncs això, bàsquet, béisbol, softball, que és el béisbol de dones, futbol femení, masculí, vòlei, masculí, femení, tot. O sigui, hi ha bastant. Menys futbol americà. Notes Guai. una equiparació en plan oportunitats a homes, dones a nivell de Allà sí, tio. d'esports i tal? Allà és tot igual, tio. Quina Ens sort, tracten tio, la igual veritat de que bé està i molt bé. malament els dos. I és el que s'hauria de fer. Després el nivell de cada programa... Que per sigui el que exemple, sigui, és igual, però Sí, el sí. nivell d'equiparar-ho entre uns i altres està millor. O sigui, exacte. no és perquè el bàsquet està millor vist, tal, només és No, de als fet, campus el d'homes, bàsquet de tal. ties a la nostra uni és o sigui, ve gent de fora a veure els partits perquè... Bueno, com aquí el Són Barça top. femení, vaja, bàsicament, no? Bàsicament, sí, I en quant a és un nivell molt instal·lacions top. per entrenar i tot això, ha de ser locura. Flipa, tio. I a nivell Sí, de sí, pavelló, sí. també en aquest cas s'està parlant de El bàsquet, si ve gent de pavelló... fora, ha de tenir capacitat bastant... Sí, no és un estadi tal. com a tal, perquè la universitat és petiteta, és d'un poble així més o menys perdut per allà, com si Múrcia, saps? Ah, no, tio. Vale. Per què sempre a Múrcia? Respecte a Múrcia, de Exacte. Gref Per és què d'allà. sempre a Múrcia? Sí. Gref, que ens segueix el programa, que ens va donar Escalfa like. a Múrcia. D'on era el Gref? Quin poble? Tenia un nom així... Alhama de Múrcia. Alhama de Múrcia. Pues és un poble així i la popularitat és dels pobles del costat, a 20-30 minuts, gent que ve i tal. Però instal·lacions també molt guapes. Nosaltres tenim 2 camps de gespa natural, un per entrenar i un per jugar, que són alfombra, tio. Una alfombra, o sigui... Flipa, tio. La pilota va volant. Tots els camps aquests de gespa artificial de per aquí, riu-te, tio. O sigui, La qualitat és tallen bona, la gespa cada dia 2 mil·límetres. Bueno, és que es viu d'això allà, no? Bàsicament. Exacte, És tenen algo que ha 4 o d'estar- 5 màquines pel drenatge, per coses així. Carai. I a els nivell diners. d'entrenadors, preparació i Ja. tot això, notes molta diferència en com s'entrena aquí i com s'entrena allà? Sí, tio, I si s'entrena millor o s'entrena pitjor? enfoquen no només el futbol, sinó tots els esports, l'enfoquen molt diferent, és molt més físic, no intenten analitzar el joc com si... Per exemple, amb el bàsquet passa, això que diuen del bàsquet europeu i el bàsquet americà, que t'has de treballar molt més la canasta, aquí a Europa, el futbol és igual, has de mirar molt on estàs col·locat. Allà si
Si fas alguna malament, 80% és perquè físicament no estàs com hauries I d'estar. creen més atletes com a tal, com Exacte. físics, que no pas Prefereixen perfils tàctics. tècnics, tàctics i Sí. tal. Si tu ara ho haguessis de creuar amb un equip europeu, per exemple, en equiparant un nivell de competitiu, Clar, perquè A nivell abans quina competitiu. categoria més o menys ho equipararies al futbol que es fa? Mira, doncs el futbol en general, si agafes... Perquè allà les lligues va diferent, va per pressupost de la uni, no va per nivell. És a dir, jo estic a una federació que es diu NAIA, NAIA, que les universitats no tenen molt pressupost, o sigui, no són UCLA o Duke o aquestes així de superpopulars, però, per exemple, el nivell dels atletes és molt alt, però la popularitat de la uni no és tan gran. Llavors jo, a la pretemporada, jugo contra unis que tenen una puta ciutat per ells sols i els enxufem 6 gols a pretemporada. Vinga, ja mamar. Fàcil. Facilón. Ja Exacte. mamar, xaval. I ells tenen un gimnàs que va amb robots, quasi, i nosaltres quasi amb pessetes està fent. A vegades, com deia un gran filòsof que es diu Pitbull, no és más rico el que más tiene, sino que menos necesita. Exacte. Que grande, eh? Amén. Gran Pitbull. I sona en Sí. castellà, Hi ha perquè m'entenguin. Hi ha molta rivalitat, competitivitat entre universitats? O Sí. realment no hi ha com molt caliu en plan de, hòstia, Ja. vivim molt lluny uns dels altres i tampoc tenim un pic i Ja, una rivalitat? sobretot, es tenen rivalitat, sobretot si l'any passat et van guanyar. Perquè a la Lliga no hi ha ascensos i ascensos, Són és sempre els rancorosos, eh? mateixos. I Són llavors gent depèn rancorosa. les generacions, si és una bona El clàssico quinta... és sempre. Sí, sí, clar. Exacte. Per exemple, el nostre derbi és una única que està a 1 hora i mitja, quasi 2 d'aquí. Però quan ens veiem ens matem. O sigui, rotllo policia a A full, l'estadi, amb bengales... I a Sí? full ultras, eh? Sí, tio. I clar, la uni us ve a apoyar, a suportar com a Sí. afició. Exacte, el futbol no és molt popular allà, però nosaltres, que som un programa que sempre arriba a les fases finals, que sempre tal, Com que destaqueu i allà, sí. i la gent, tio, doncs vas a classe amb gent de béisbol, amb gent de tal, i et diuen, hòstia, ahir vas jugar i vau guanyar, no? Hòstia, ho vas fer molt bé quan vas fer no sé què. Ja, Ja, està i guai, aquesta això. germanor, saps? Ja ves. Que guai. I Està llavors guai, vosaltres tio. també és mutu? En plan, aneu a veure Exacte, els altres... sí. I Nosaltres som bastant posa-li que units, jugues tio. dissabte i diumenge tens festa, com has dit, i diumenge jugant els de bàsquet i aneu també? Sí, el bàsquet sempre, perquè és indoor. Béisbol ens costa una miqueta més, perquè és molt llarg. Jo sempre tinc I pendent, tio, quan veig l'NFL, sempre miro la Super Bowl. Durant tota la Ja. temporada no miro mai res, i la Super Bowl t'haig de és dir com que si jo fos vaig un fer el expert. mateix. I a Vaig mi fer el m'agradaria mateix. un dia veure un partit... Exacte. I en no, plan no, així. no et passa sempre que veus la Super Bowl que dius, hòstia, m'hauria d'interessar amb el futbol Sí, americà. és Però que- sempre et passa és amb que molts mola. esports que mires per primera vegada Exacte. i dius, uah, que Sí. això m'hauria de molar més. I no. Exacte. Jocs Sí. Olímpics ara. Veurem tir amb arc i direm, hòstia, Llançament de javelina, que tenim un company que Exacte. s'hi dedica què dius? a la feina, que fa poc quan estan fent el cafè n'hem parlat d'ell. És de les últimes incorporacions, ja Sí te'l o diré què? després. Que es I el dedica al tio llançament de fa javelina. el llançament de javelina. No és Té olímpic, molta tècnica, ell, però és bo, eh? Lo de que l'hem de portar al programa, què vol dir? És possible, també és una bona figura, eh? I jo tinc una pregunta per els esports minoritaris, la gent que els practica minoritaris, em refereixo a la tir de javelina, al llançament de javelina. Per exemple. Com te n'adones que és la teva passió, que se't dona bé? A vegades també és molt familiar, Saps? Ell m'ho va comentar i potser és més Ah, per sí? al pare, que ho portava, i després l'entrenador hòstia. ja et porta i ho proves, i hòstia, tal, tens Pot talent. ser. Sí, Potser perquè pot tu ser. no et desperta segurament la curiositat amb 4 anys com ell de dir vull fer llançament de javelina. No, Clar. exacte. Mira, jo, per exemple, ara vaig tenir la sort aquest últim any de descobrir el hoquei, que jo sempre l'havia escoltat, I patins. i vaig descobrir Clar, el hoquei, i, tio, sóc un aficionat. Ara, mira, Ara et veus per circumstàncies de la vida, una noia igualada, no? per circumstàncies de la Esport 3 vida, a les no el 8 de seguiré la tarda. tant, però vaja, o sigui, ja et dic, se m'ha posat més difícil el seguir-lo, però és que jo tinc pensat seguir veient hoquei, Hòstia. saps? I m'agrada, m'he aficionat. I amb el Clar. rugby em passa el mateix. És algo Rugby és com guapo, que tio. jo Després de- seguiria l'NFL, primer pels horaris, si els pogués seguir més, Ja. igual que amb l'NBA, i potser el seguiria més si me n'enterés més de com va. Sí, tio. És com que és A un mi esport que dic, aquest A mi em esport passa, mola. la conclusió que he tret és que els esports americans són molt lents. Perquè futbol americà canvia en atac-defensa. Ara parem, teniu 20 segons per preparar la jugada, torneu-la a fer. Fan molt show, també, no? És com molt Bàsquet és més a lo... parat, temps mort, final del quart, ara no sé què. I el béisbol dura 3 hores, tio. I són Clar. els 3 esports més importants allà. I aquí, en canvi, a Europa és 90 minuts darrere una pilota o... Pim-pam, fas el partit i ja Exacte. te n'oblides fins la setmana que ve. Deixant una mica davant del tema esports, en quant a estudis i tal, pla d'estudis també és molt diferent un lloc de l'altre. A nivell de suport de professors també canvia molt la cosa, Sí. a nivell de classes, d'horaris... Està ben parit. S'ho munten bé perquè al començar les classes estan enfocades diferent, tio. Sempre hi ha un punt... És una miqueta cliché, però màrqueting, ser tu propi jefe, coses així. Bueno, allà també és tot sí. D'emprenedoria, no? Una Exacte. mica de... Sí, per emprenedoria una miqueta... No t'ho exigeixen, però has de tenir unes nocions i és part de la seva cultura, tio. Al final...
Allà està, ja et dic, està molt millor vist allà que aquí. Aquí Exacte. t'entren d'algo així, estafa Sí. piramidal, no sé què, tal... Bueno, però perquè també aquí jo crec que la gent que vol ser su propio jefe aquí és gent peculiar, tio. Deixarem així, jo I coincideixo Sí, una mica. també, estem d'acord. És una mica Gent rara. única, diguem-li així. Única, sí. Calfa els propis jefes aquí. Un saludo a Llados des d'aquí, grande No, Llados. Bueno, que per gran. cert, li han caigut 1000 denúncies a Llados. Sí, està en una situació complicada. Està complicada. Està en un Avui he escoltat a la ràdio que ell havia fet unes declaracions i que eren uns fucking blandos o una cosa Bueno, així. per variar, uns fucking panzas, Sí. Fucking No, no, panzas. mileuristes, som orgullosos. només no Exacte. tenen res millor a fer que... Pues, I en xerrar. relació amb professorat, per exemple, aquí a les universitats catalanes, els Ja. professors, el 99% d'ells no et coneixen si te'ls creus per passadissos. Ja, trist. No sé tio. si després allà als Estats Units la relació alumne-professor és Allà, més com institut aquí, que tu et pots creuar amb el Correcte. professor, et reuneixes Sí. amb ell i pots parlar i Sí, tal. és molt comú anar a la ofi del professor a preguntar, sobretot perquè durant la temporada, si nosaltres hem d'anar a un lloc a 4 hores a jugar, és que hem de marxar el dia abans per dormir Clar, allà per estar preparats i exacte. tal. Clar. O a vegades arribem a les 5 del matí Mhm. o alguna així per tema d'horaris i tal, llavors ens saltem moltes classes normalment per viatge, simplement. I llavors és molt fàcil tornar a agafar el ritme, vas a la seva oficina i ells s'interessen molt perquè al final ells senten que tu, jugant en nom de la uni, els estàs representant. I vas a jugar a 8 hores i depèn de com tu juguis seran el que pensin ells de Rio Grande o no. Mhm. Saps? Llavors és com que és important per ells i estan ben parits, els agraden els esports, s'interessen per tu. És més això com a És més l'Insti, proper, tio, no? és més Una com a mica l'Insti, sí. més... Com si tots fossin tutors de l'Insti, saps? Ja. Està bé. I en quant a comunitat de desplaçaments, ens hem d'imaginar un caràcter més professional, desplaçament amb avió, desplaçament amb No, autobús, clar, és que cotxes allà tot és particulars... tan gran que... És tan gran, però Sí, és no, tan clar. gran que Si no vas alhora a la ciutat del costat has de moure amb avió quasi sempre, no? però és tan gran que alhora per ells fer 12 hores de bus és aquí anar a Lleida. Et pica, Carai. però o Saragossa, que dius, hòstia, pica, però s'ha d'anar. Mm. I l'any passat ens vam classificar per les semifinals del país, o sigui, vam arribar, quedàvem 4 unis, vam fer 14 hores de bus Mare de Déu. fins a Alabama, tio. Jo ja no em sabria cançons per cantar, tio, de camí. Estaria fins la polla, ja, eh? Sí, sí, sí. Hasta los Però a més cojones. la gent dormint al terra del bus, o sigui, és una altra cosa. O sigui que la universitat posa hotels per dormir... Sí, no, això t'ho pagant tot, En aquest tio. sentit, ho financia tot. Sí, a vegades 2 nits i tot, o sigui, Mhm. això està bé. L'únic que per pillar vol ha de ser de ser més xungo. d'un dia, clar. Si no és bus. Que sempre hi ha conductors a la uni, hi ha gent que la seva feina a la uni és ser conductor. Aquí escalfa el Tim, el nostre conductor, que porta tants anys conduint que té aquests 2 dits així. I quan li dones la mà, li dones la mà amb aquests així, perquè té el volant aquí, tio. Ja, tant que Dios. porta el... Sí, Carai, sí. és Que a com veure, el... fer-se 14 És com el hores... del Simpson, no? Que l'únic moment que veies era amb el puto bus. Sí, però es feia 14 hores amb nosaltres, tornàvem i potser 3 dies després s'anava amb el femení de vòlei a 8 hores. Es Sí, passava la vida Exacte. conduint. amunt i avall, sí, sí. Sí, tio. Hòstia, tu. Ara et queden, entenc, 2 anys més a Sí. universitat. Quin plan tens? Quedar-te després als Estats Units? Tornar a Catalunya? O encara no tens clara la decisió? No tinc molt clar perquè tampoc sé què passarà quan em graduï, tio. No sé quines ofertes de feina tindré a nivell econòmic i a nivell de què estaré fent al món Mhm. laboral. Llavors no sé si tornar a fer un màster aquí, quedar-me a fer un màster allà, quedar-me a treballar allà, aquí... Perquè de vida No què sé. preferiries per això? Prefereixes la vida que tens allà o la vida que tens aquí? Clar, perquè aquí també arrossegues una mica més Clar, la tio. família, tot, però bueno, al final I arrossegues, clar, la teva arrossegues vida la ets família, tu, eh? però i al final 2 anys ja allà hem fet una altra vida allà, amb altra gent que li passa el mateix Clar. que a mi, tio, que no té la família al costat, que valem per nosaltres Bueno, et mateixos desenganxes i... una mica, entre cometes, de la família. Sí, sí, ens truquem de tant en tant, però a més, sobretot amb la diferència horària i aquestes coses, no sempre... I, bueno, ara seguint el tema que preguntava ell del Mm. futur, tu, per exemple, et veus al nivell en què estàs actualment, o bueno, hi ha un temps que segurament hauràs millorat segur, fitxant per un equip gran o quedant-te, per exemple, a l'MLS amb el draft si t'agafen, o inclús valorant, que hem fet 5 cèntims abans, una opció, si és que segueix, d'entrar a una Kings League, per exemple. Sí, sí, és veritat. Sempre he pensat, quan va sortir la Kings League, ara que has dit això, la Kings League, l'últim, són gent que està a categories bastant... I no crec que si jo no vaig allà no destaqués. Jo crec que destacaria. Tampoc seria un jugador 12 o 13, però bueno, el que hem comentat abans, jo he sigut company del Nadir, hem jugat junts amb el Nadir i
Que per cert, des d'aquí li donem l'enhorabona, que són campions del món en Campions, és porcinos. Campions del veritat, món. campions del món. Campions de Kings World Cup. Yes. Exacte. Porcinos. Ho he vist, no sé ni com han quedat, contra qui era, contra els brasilenys. Contra Aquest. els brasilenyos Eren crec que han cracs quedat els brasilenys, em 5 sembla, a 3. Eren bastant bons, Que eren els del cordet aquí del DJ Mario que es va liar, no? Clar, Sí. Oh, la a llorar, cara. Bueno, Sí. i després va deixar anar una de Sí? que, bueno, que és que aquí fer aquests gestos és molt ofensiu, i ell sí, és que ja no saber de futbol és ofensiu. Bueno, En sèrio? va deixar anar Aquest uns home pals, s'ha vingut amunt. va deixar anar uns Clar. pals S'ha vingut amunt. heavis. Sí, pues... Però bueno, mira, pues sí, pues el el- karma. Jarabe de palo. Vinga. Sí, però el Exacte. karma està a tot arreu, així que... Vinga, Mario, grande. I tant. Escalfa el Mario des d'aquí. Sí. Perquè... Mare de Madridista. Déu. Bueno, doncs això, res, felicitar-los sobretot, perquè ja que és recent, de Sí. fet, és d'aquest cap de Exacte. setmana passat, i s'han proclamat campions en Porcinos, que Nadir precisament va jugar amb ell, com Sí, parlàvem. pues això és més o menys la conclusió que jo trec. Ja. És a dir, el Roger Carbó, que crac, que tal, sé que jugava a segona catalana. Sí. Que potser el nivell i que jo- estàs jugant tu ara, diguem que està per sobre d'aquestes Sí. categories, eh? Però segurament aquí va més de context i de rendiment que puguis treure en aquest format en concret. Més Clar. que de qualitat. Clar, potser el Roger Carbó futbol 7 és un animal que segur que es veu que sí. Sí. És bastant animal i potser futbol 11 en distàncies llargues tampoc seria una cosa Clar, espectacular. això és que és molt complicat de veure perquè, ja et dic, Bueno, el s'ha de format... viure. Clar, més que veure. sí, el que passa és que com les categories manen, normalment fas un... Sí. Sí, d'això, però allà et veus penya que és categoria superior i que ho passa allà... Malament, Ho sí, passa malament. sí. El porter de Broncos em sembla que és una persona sense pèl. Sí. Un Calvo. Un puto calvo. Sí, un puto calvo. Era un tio que estava al primer equip del Granollers i estava a tercera, tio. Jo era juvenil i anava a entrenar amb ells i em semblava un crac. I aquí, pues, el veus un porter normal. És que per Home. molts, és que la Kings League és com que... Ja, amb el tracte que els hi donen, ho parlàvem al cotxe, de camí, Sí. que és com que, bueno, a tu et va bé tindre un sou d'unes 3-4 xifres tontorrones, anar fent uns partidets així que Clar. al final de dia tampoc Sobretot el és res 11, de 12, l'altre món. 13. Aquests... Clar, és que és el que li deia, per fer un partit de 40 minuts, tu que vens a jugar 90 a un nivell intens, sí. que et paguin bastant per jugar 40 minuts, és una broma. I és el que té la Kings League és un que a regal. nivell de desplaçament, si vius prop de Barcelona, cada cap de Ja. setmana no t'has de moure d'allà. Exacte. Excepte ocasions comptades que vagis fora, però la resta Sí. estàs 10-12 setmanes jugant seguit a Barcelona. Clar. Vull dir que Entrenen això 2 dies, que tampoc és... ja tampoc és que sigui una obligació molt gran. A part que tal. també t'obre una mica les portes al món dels streamers que coneixes, Sí, que et també porten, entre ells, hi ha molts jugadors que espigues. s'han flipat, que es pensen que són algú Sí, això és un tema que no volia tocar molt, però que el tema de Sí. trobar-te jugadors de la Kings League a les discoteques i que es creguin que són Leonardo Sí. DiCaprio és una Exacte. mica... Que En dius, tio, plan, a veure, Will Smith, càlmate un poquito, saps el Exacte. que et vull dir? mal cor, però 75 euros per partit i estàs content, fes-te Humilitat i valors. Sí. Que hi ha gent molt més top en el món i no van d'aquest Clar. plan. Bueno, Pues que això cadascú de- la situació que tingui, Pues això del draft i tal també, sempre penso, hòstia, perquè aquests 2 anys jo crec que he millorat bastant com a jugador, tio. Entrenar cada dia i amb gent top, millores segur. I sobretot el que has dit físicament. O sigui, Clar. si tu entrenes més el físic que els altres, per algun motiu o altre, serà I superior. sobretot el clitxé de, pues jo que ara jugo al mig del camp, migcampista, que juga a Espanya, Busquets intel·ligent, que la seva virtut és que pensa abans, que... Ja. Són coses d'aquestes. Jo no sóc ni un tio especialment ràpid, tampoc sóc lent, però no sóc molt ràpid. No sé regatejar molt bé, no podria jugar a les bandes, però, tio, si rebo la pilota normalment sé què fer abans. Llavors això em dona un mig Tens segon coco, extra. tens Tinc coco coco jugant. i sé llegir els partits, els moments, quan anar ràpid, quan anar lent i tal. Però jo sempre penso que per anar al draft encara em queda un... He jugat contra jugadors que han anat draftejats i es veu. Bueno, I estrelles. van a un altre ritme. Sí. Estrelles que destaquen Exacte, ja... Bueno, Vull deixar una mica de banda el futbol als Estats Units i vull passar una mica a Andorra. justament Sí. anava per Vale? aquí, també. Perquè la gent ha vingut, aquest home, perquè aquest home està Ja. seleccionat, ha Sí, jugat tio. internacionalment representant el seu Exacte. país, Andorra. Amb les 2 La vagues. doble nacionalitat andorrana. Exacte. Com recordes la teva primera convocatòria? Quan va ser? Pues mira, tio, jo me'n recordo que jo estava a quart d'ESO, recordo, i jo encara no havia tingut cap contacte amb la selecció Andorra, perquè fins la sub-16 no és una cosa sèria. I llavors no sé com va ser que vam enviar un correu com dient, ei, soc andorrà, estic aquí, estic Sí. jugant al Granollers, per si em voleu venir a veure. I jo mirava les categories que estaven els altres andorrans i estaven a la mateixa o per sota. I vaig dir, Podria És un entrar. bon moment. exacte. I hi ha un conveni amb el Gimnàstic de Tarragona i l'Andorra, i sempre fan amistosos. I un dia em van dir, vine tal dia, tal hora a Salou i fem un amistós contra el cadet Divisió d'Honor, em sembla que era. I vaig anar amb els d'un any més, els hi tocava aquell dia.
I me'n recordo, doncs, bueno, jo crec que va ser per assegurar-se que no pesés 200 quilos i que jugués a futbol. No siguis un puto tronc, Exacte. saps? Bàsicament. I, bueno, van haver, recordo el primer dia nerviós, tio, perquè feia il·lusió i tot això. I després el primer dia va ser un amistós a Salou, em van donar un bocata després, me'n recordo. De què era el bocata? Era important? Era de pernil salat, tio. I Li un saben, Aquarius, pel que tio. sigui, aquesta gent controla de pasta, I et mimen un huevo, tio. I vam anar amb Està bé. fisio i tota la pesca i després ja els tornejos oficials i allà vaig començar 16, sub-17, sub-19 i ara sub-21. Perquè, per exemple, o sigui, quin seguiment tens des de que tens contacte amb la selecció? Perquè, clar, aviam, Clar. és que ho estem parlant com si fos algo molt normal, però, conyo, és Una una mica selecció. com és la relació selecció o Sí. Federació Andorrana-jugador? És Sí. cada X temps es posa en contacte amb tu, t'envien un WhatsApp de "Ei, com estàs? Si estàs per aquí a la zona et puc venir a veure un partit en directe algun dia i tal". O, bueno, ells ja ho saben, a vegades venen d'incògnita, eh? I si no, doncs a mi, per exemple, ara que estic fora, deien: "Ei, tio, passa'm algun vídeo o d'un partit en directe, no vull highlights". El Que no highlights, enganyar, al final, exacte. al final highlights se'ls diu així per algun motiu. Exacte. Lo meu enviant uns highlights a la Federació Andorrana. Et passes Bueno, dels tio, 90 jo tinc un minuts. company que és alemany, li passa el mateix que a mi aquí, però amb Alemanya, que la seva mare és andorrana, i va enviar uns highlights que va fotre un xitxarro des de 40 metres a la puta esquadra, tio, i el Pau van dir: "Aquest que vingui". És un Hòstia, tu. puto alemany així, fort. Sí, un alemany És representant un Leon Andorra. Goretzka. Exacte. A més, és graciós perquè sap català i no sap castellà, tio. I això m'agrada, tio. Em representa, aquest sap, aquest Exacte, sap. tio. M'encanta aquest home, eh? Aquí l'haurem de portar al programa, també. Exacte, i al final doncs, es van posar en contacte amb tu, quina categoria estàs, quan va i tal, vas jugant i al final tampoc pots triar molt de jugadors, però sí que hi ha una criba i el nivell és bastant... Clar, perquè el dia que ho vam preparar nosaltres vam tindre una mica el debat de que, clar, o sigui, tu has de tenir de doble nacionalitat, pots escollir en jugar una o altra o només pots jugar en una? Sí, clar, entenc pots que escollir amb una fins que debutis amb l'absoluta. Clar, o sigui, entenc que per nivell competència, jo crec que et decantaries més per l'Andorra per al fet de que et sigui més fàcil jugar, Exacte. perquè no crec que hi hagi molts andorrans que siguin a un nivell mega ultra top de futbol, jo crec. No. Hi havia un tio, ser Albert Celades, un canterano del Barça que se'n va anar al Madrid, traspàs directe al Barça al Madrid, escalf des d'aquí Albert Celades, Terrible. i ha sigut l'únic que ha jugat per Espanya. Ha sigut l'únic que ha jugat per Espanya, però després no, és que el nivell d'Andorra amb el d'Espanya, bueno, es va veure l'altre dia que van jugar Sí, bueno, però per 5 això a 0, també, no? aviam, 5-0. jo més que res per seguir el nivell de... Dia duret, No, jo li preguntava més pel nivell de que a ell li agrada competir, que li agrada estar a un nivell alt, que ja buscava universitats a nivell top, doncs, conyo, que qui sap si quan hagis de debutar amb l'absoluta prefereixes buscar-te a Espanya encara que tinguis molta més dificultat o et decantes per Andorra per tenir la seguretat de jugar sempre? Pensa que nosaltres, a la selecció andorrana, a l'absolut ara mateix només hi ha oficialment un jugador professional, i és el porter. L'altre és tercera federació, segona federació o estranger. Jo què sé, segona Eslovènia, Islàndia, Noruega, coses així. Sí. I llavors el tema és que per nosaltres ho veiem com un premi, tio. Poder jugar contra jugadors que són èlit mundial i que tu et tractin com èlit mundial també és una passada, tio. I per tu, per exemple, com hagués sigut jugar aquest Andorra-Espanya que van jugar? Encara que et fotin 10-0, és que és igual. Jo, per És mi, igual, sigut... el premi és com si jugar l'MLC contra et fan Pedri, jugar amb tio. Messi, saps? Sí, clar. O sigui, són jugadors que tu veus a la tele i, tio, al final nosaltres som amateurs. Nosaltres, pues, som del Barça o som de no sé quin equip i jugar contra ells, tio. Jugadors absolutament top que et pots imaginar de seleccions com Portugal, Gales, Clar, tio. han estat jugant al Nacional d'Andorra, tio. Exacte, exacte. Han vingut a jugar a la... Tu sents que a Andorra hi ha sentiment de pertinença per la seva selecció o creus que Sí. creus que el futbol tampoc és l'esport més preponderant al país i que, bueno... Mira'm, des de que va venir el Piqué, jo et diria, i potser una miqueta abans també, el futbol jo et diria que és l'esport més popular. El bàsquet amb el Morabanc també estan per allà forts, però el futbol ens ve a veure bastanta gent, tio. Sobretot perquè, com és l'esport més popular a Europa, és això, a Andorra ha vingut a jugar Griezmann, Mbappé, Cristiano Bale i... És que són cosites, És que són detallets, eh? Són Exacte, cosetes. i fa molt, abans del 2000, Ronaldo Nazario, Rivaldo, la Brasil dels 2000, aquella campiona del món, va jugar contra... Gent que per lo que sigui els hi pot anar bé el futbol, no? Una miqueta. No, Exacte. Tenen projecció que crec que... La toquen una mica, no? Un talent Mbappé crec que està jugant bastant nivell bo últimament. No sé per què va fitxat ara. No em sona. Un equip de... No tinc idea. No? És que jo amb els francesos no m'hi porto molt. Jo tampoc, la veritat, jo tampoc. I a nivell de convocatòries, com ens hem d'imaginar què és una estada en una convocatòria d'una selecció nacional? Concentració en hotel,
Tot, sí, Tot, és... tot tal qual ens ho podem imaginar al Sí, nostre sobretot cap, no? nosaltres, això que som amateurs o semiprofessionals, doncs és professionalitzar-se de cop, tio. Entrenar 1 o 2 cops al dia, amb prevenció de lesions, amb ple de suplements, de proteïnes, sals minerals, sol, història, dietes, fisio, metge... Quan anem al partit, l'staff és de 8 o 9 persones, tio. I és una passada, és professionalitzar-se de cop. És hotel, concentració, xerrada tècnica cada dia a l'hotel de com juguen ells, com farem els corners, com... Molt bé, molt Hi bé. ha esperances que Andorra pugui entrar a algun campionat d'aquests Eurocopa Mundial, la veig més complicada. Els Jocs Olímpics. Als Jocs Olímpics. Ostres, Als Jocs Olímpics, jo... Andorra podria anar-hi? És Bueno, una hi pregunta va... que no sé, De fet, als Jocs Olímpics d'hivern em sembla que hi ha un tio que li fot molt fort a l'snow, tio. Em sembla que és top 1, top 2, tio. Sí, crec que sí. Ara que ho has Sí, dit sí, em sí. sona que va sortir també la Resistència, que va guanyar... Un que no andorrà, em tio, surt el nom. o Andreu no esquí... sé què, pot Sí, ser? aquells que O no? fan pam. Sí, l'esquí de fons aquest, Exacte. que vas com Sí. esquivant... I hi havia una tenista que va guanyar amb 15 anys el sub-18 o una cosa així, que és d'origen rus o una cosa així, que li fot unes hòsties a la pilota, tio. Bueno, nosaltres anem a Andorra, als Jocs Olímpics. 100%. A més, el nostre puto país, Ja al està. final. O sigui, a mi em Anem representa. a Andorra, Sí, tio. sí. Ara, Ara a les és... europees 100% he votat per Andorra i Sí, em dona igual. És molt complicat que Que no es passi. voten per país. Sí, És molt clar, però complicat. en un procés, en una classificació de fase de grups d'Eurocopa, Sí, és molt és difícil de que molt Andorra complicat. aconsegueixi entrar aviat. Exacte. Jo crec que el premi està ara amb la nova competició aquesta, la Nations League, que són seleccions més o menys del teu nivell, i allà sí que hi ha el premi de competir més de tu a tu i que coses van bé, però clar, és que si la tercera selecció més bona és Grècia o Turquia, amb la d'habitants que tenen, tio, és molt Ja, és que complicat. competir amb el que té el país és molt complicat. Molt. Bueno, jo crec que, hòstia, tertúlia podien tindre per molta més estona, perquè Sí, ja com tio. hem avançat abans, és una Només vull que em persona... deixi els dents llargs en l'última pregunta, és si té esperances de que aviat arribi la trucada per anar convocat amb la selecció nacional, primer equip. Absoluta. Jo sí que tinc l'esperança, tio. Crec que ha d'haver-hi un canvi generacional, no sé d'aquí quan, però sí que tinc l'esperança, sobretot, potser no ara amb 20, 21, 22, però qui sap amb 26, 27... Vols enviar un missatge a la selecció nacional El Coldo! que veurà aquest A podcast? veure si anem espavilant i el vas fitxant ja, que aquest xaval és una màquina. Si el deixes jugar als Estats Units no et vindrà Ojalà, més. tio. És veritat que seria el premi més gros, perquè si amb la sub-21 o sub-19 ja flipes amb els jugadors contra els que jugues, tio, anar a jugar a Wembley contra Bellingham Ojo, o... Un one-to-one contra Pedri que t'enxufa un gol des de Exacte. 40 metres, ojo, Sí. Vaya Sí, golazo sí, de sí, Marca, sí, per sí. cert. És l'únic gol que he vist en tot el fitness. Sí, Irlanda del Nord no era? Aquí? Irlanda Sí. del Nord. Bueno, Bueno, una podria haver sigut una Andorra, també. Estem Sí. em sembla que som a 2 dies de que comenci l'Eurocopa, que em sembla que comença aquest divendres. Correcte. dia 14. Alemanya, a mi no, Escòcia, no? no em truquis més perquè jo ja em quedo veient Sí. l'Eurocopa el que queda. Jo, mira, Sí. des del 14 de juny al 13, que hi ha la velada, 14 de juliol, no existeixo. Ja, Vale. tio, Em menjaré el Senegal-Ghana, jo no sé però què passa, versió que Eurocopa. tinc tendència a fer de tardes on estic ara, tio, llavors... Bueno, es pot tractar, no et preocupis. És una que es pot gestionar, no et passa Bueno, res. Si no, partits en diferit i... ja parlarem, no? Ja parlarem. Exacte. Això en parlarem Aquí. post-podcast. Vale. Tanquem aquí la tertúlia. Sí, la veritat que, guai, bueno, guai. esperem que, bueno, la comoditat i tot, ja et dic, és Tant, que... tio. Tot, jo crec que Molt guai, tio, ens ha hem sigut deixat molt alguna guai. cosa de que preguntar-te, tu creus? Bueno, Algun algo més tema- extraesportiu, però no sé si... És que m'he deixat de preguntar-li sobre il·legalitats Jo, que he vist mira, als Estats Units. Però... abans de passar a la secció, hòstia. encara que ens allarguem una miqueta, vull tractar una cosa que m'ha donat molta curiositat i crec que pot donar molt joc, que és el tema d'Andorra, que hem parlat dels bancs, tio. Perquè, clar, Sí, hem parlat off the record una miqueta. el context és que a Andorra hi viu gent que és un capital força important, Sí. bueno, que manejen pasta, que manejen panoja. Panoja, i que tenen... històricament hi ha hagut gent molt important que ha passat per allà, Exacte. i llavors m'ha Abraçada aquí explicat... al Pujol, Sí. Pujol Ferrusola, també. Sí. Ha passat gent important, com, bueno, per exemple, pot ser el mateix Piqué, que, bueno, està allà Sí, mig bueno, empadronat. ara, si parlem de Piqué s'ha dit presumptament, perquè em sembla que està amb investigat. investigacions, està investigat, està imputat, Bueno, merda així. doncs, gent molt important que, bueno, Sí, si vols tio. explica tu mateix, que el que fan allà els bancs, que jo No. li he preguntat, i clar, tu deus tindre Exacte. compte del banc d'allà, no? Sí, bueno, i la meva família i tot, i petita anècdota, un dia passant per allà em vaig trobar el virus sortint del banc com qui sortia del gym, saps? I allà el que es fa molt és quan has de passar al banc, quan entres a dipositar, coses així, són passadissos molt
fàcil desorientar-se, són foscos, són curts, amb molta curva i tal, i estan organitzats perquè la gent no es trobi, tio. Perquè És tu no molt et heavy, trobis eh? a segons qui puguis esquimpar la veu de que has trobat a X persona, tio. La de l'escape room És que feta és un a escape Bank. room. són persones tan com protegides, diguem-ne, en aquest sentit de la imatge que, a veure, aquest està aquí, aquest està allà, que Clar, no puguin tio. seguir. A veure, Sí, sempre sí, hi ha un sí. pàrquing per amagar la persona, per entrar per un Sí, no, ascensor però allà em dalt, Clar, un sí, despatx sí. amagat. A mi em va fer Però- gràcia perquè em va explicar que bueno, hi ha gent que es coordina via telèfon de ara entrarà aquest, Clar, fes-lo passar rotllo per aquí, entra càmeres l'altre, ara surt i- aquest. A veure, És molt heavy, que ve el Manolo a actualitzar la cartilla, que està vivint allà al pas de la casa, tio, Exacte. tampoc cal que es perdi el senyor, vale? Borja Mari de la Repsol no li fan. Després vindran també les típiques Exacte. sales una mica més privades, més A tal, veure, les el senyor que gestions. ve a ficar la cartilla al caixer, tio, tampoc el perdis, saps? Que no està Clar, sortint clar. temps, que s'ha Exacte. perdut tot el matí. Però sí, sobretot per tema empreses i coses així. Ja ves. És que és heavy, Dic, hòstia, el nivell de coordinació, perquè entra Willy Rex per una banda, surt Gerard Piqué per l'altra, entra Clar. Jordi Pujol per al costat. I, hòstia, i tots es van allà movent per dins, Podríem anar però a no fer es un troben. programa allà, sentar-nos un matí, a veure qui entra, tio. Jo crec que no ens deixaria anar per Fliparíem, lo que tio, sigui. jo crec que Si no, fliparíem. Sí. si no estic gravant al banc, estic segut allà, Però tio. rotllo, a més, gent que no ens esperem, o sí, però rotllo, sobretot Fórmula 1, MotoGP, tots D'aquests que aquests. viuen Sí. allà, que són residents allà. Exacte. O No, els Espargaró són els d'allà. Espargaró Sí. són d'allà, sí, sí. Em sembla que són de Granollers, No, no és, però però estan estan allà. vivint allà els tres, Sí, crec, sí. ara, si no m'equivoco, dos d'ells. Dos. Sí. Bueno, clar, perquè la Mariona també vivia per allà. Mariona Mariona. és la tercera? La germana, sí. Desconec que... La vaig conèixer, mira, precisament on treballàvem, però al Nemesis. Què dius? Sí, la vaig conèixer allà i mira, una noia, la veritat que dintre del que és el seu renom, els germans, Peus a una terra? dona peus a terra i que la Guai, veritat tio. és molt bona persona. Mm. Per la puta cara. Per la cara. Sí, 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 sí. s'havia de dir, conyo, no deixaria el nom perquè sí. Bueno, al final I- raro, però... No, bueno, això, o sigui, m'havia fet curiositat el tema del banc, perquè, bueno, sí que voldria parlar més d'Andorra, sobretot, pregunta com flash de... bueno, nosaltres som visitants recurrents d'Andorra. Sí. Per lo que sigui ens agrada, vale? Sí. Andorra? Sí, Crec que es nota. bueno. Algun motiu que, bueno, Sí. per lo que sigui. I Sobretot pel detall de l'únic país del món en què la seva bandera, com hem parlat abans, és Sí. l'única bandera del món dels... No sé quants països hi ha al món. moltíssims. És l'única que té 2 vaques. Vinga, Ah, i espavileu, que això no ho Claro, sabíem I ni els que eso- esteu aquí Eso enterados. es un facto. Este putísimo facte i me suda los cojones. Però no, a veure, de fet, aviam, a part de que ens agrada molt Andorra pel que ens transmeti tot, Ja. nosaltres hem visitat racons aguts i per haver, però tot i això ens queden coses. Tu com a resident, posem-li de nom, Sí. vale? Vull dir que encara no visquis Persona que allà. freqüenta... Persona Vale. que ha viscut molt de Sí. temps allà, moltes hores, si haguéssim d'anar, evidentment, fora de tema Caldea, tema Avinguda Carlemany, algun lloc a visitar de dir, tio, has d'anar, si vas a Andorra, et recomano anar aquí 100%. A mi, ara, Mira. ara que ha sortit el... No m'agrada fomentar aquestes coses, però el casino nou és l'únic, tio. Vale. Està just allà, està ben parit, tio. Està ben parit perquè té restaurant, té casino, té... Està guai que la pasta que Discoteca. guanya la selecció la vagi a fotre allà després. Literalment, ahir vaig anar a un bingo per la putíssima cara i dic, M'ho ha ara que diu el explicat, tio, casino, off dic, the record, hòstia, tio, que sí, que... o perquè Vas sí, guanyar pasta o què? no. Però Quant perquè li va costava? tenir por l'èxit, va sis. pagar una ronda només. 6-8 euros de totalment. cada I, carta i un al seu 2 costat euros. tenia gent amb 16 fitxes buscant tot el rato... Molt heavy, molt heavy. Però, de fet, Ja molt va haver-hi un enfermo, moment, ja. va haver-hi un Ja molt moment de la Compte, nit... sí. És que és perillós, tio, és perillós, I tio. ja molt enfermo, calculant a tot el detall i tot. Hi havia un saco. moment de la nit que va entrar en una taula, van entrar a una ronda unes persones que coneixíem, que eren d'aquí del poble, no? I jo en plan, hombre, tal, no sé què, s'asseuen, passen 2 rondes, bingo, i jo. No m'ho puc creure. I tot. No, No, m'ho tio. puc creure. Me'l vaig trobar després Els de coneixo festa. jo també. A mi- Sí, sí. A mi em fa més cosa la gent, el que es creu matemàtic, que diu, oh, si compro Si compro 3 cartolines... 14 cartolines, em toca una segur perquè ho he calculat. i no Clar, sé perquè què. per números ha de sortir... Viu i tal. la màgia de l'imprevist, Hi ha d'arribar tio. un punt en què t'has de perdre, tio. Això és com al Exacte. casino que vas a guanyar sempre. O Dius, sigui, no té el que gràcia, va no a té la el- ruleta i diu, mira, si faig així i això, ara fa molt temps, els números calientes, no sé què. Sí. Disfruta, tio. Hem de visitar el casino. Després, El casino. un parell de llocs més que haguem de visitar. O algun El- lloc per menjar, per exemple, que ens agrada molt menjar a nosaltres. Ostres, jo sóc bastant informal, alhora, o sigui, no sóc molt gourmet, tio. No m'agrada... O sigui, Bueno, està bé de tant en tant anar a un lloc així fancy. bueno, nosaltres anàvem al Juventus, que era un bar que era una penya blaugrana, Correcte. i allà, Sí, bueno, estava ben les parit. hamburgueses que eren així com al meu cap. Sí. Hi ha un allà a l'Avinguda Carlemany que està bastant bé, que es diu l'Informal. Calva l'Informal, sempre ben tractat allà. Una bona brasa. Ojo, nosaltres anàvem al 420, es diu, o 240 o alguna així, 270. És un que té com 2 pisos que fan... I, ostres, a l'illa Carlemany hi ha un bufet. Parlant de
22 euros per persona Ojo. Bueno, no i se'n va més enllà d'un sushi que anem per aquí últimament. tens de tot i tens un sushi. No sóc un expert en sushi, però si només vas a aquell bufet a fer sushi et surt per 30 i pico. I per 20 el tens, Carai. tio. Està ben Bueno. parit, beguda gratis, refill, tot Mhm. bastant bé, tio. I a nivell de cultural, paisatgístic, una miqueta, Això, algo que podem veure? sobretot, a mi m'agrada molt l'Engolastès, tio, el llac. Els llacs estan ben parits, les excursions per allà a les muntanyes Mhm. Jo, mira, són he tatxat guapes, ja el Roc tio. del Quer de la meva llista, perquè l'últim cop que vam anar ens van fer Sí? pagar per arribar al punt del tio aquell que està allà sentat Correcte. i vaig dir, mira, mai més passaré per aquí, s'ha acabat. Moure's Fins algun- ara hi havia Ja- anat tots moure's els algun cops. fil aquí, perquè que haguem de pagar això m'està... Havia anat totes Clar, les tio. vegades a Andorra a visitar aquell puto lloc, a veure el paisatge, a fer la fotito, i ara vaig Sí. allà, vaig a baix de tot, que he hagut de caminar 1 quilòmetre per allà de la Clar. muntanya, i em diuen, no, és que has de pagar 5 euros per passar. Jo, com? Estic entrant al Tibidabo o com va? Ja, tio, és una Sí. miqueta la merda, per els pocs llocs que hi ha, Però els llacs de Tristaina estan molt bé. A mi Tristaina és m'agraden top. moltíssim, la Sí. veritat. Hi No vaig estan anar... mai, jo. Sí, sí, Són sí. com una sèrie de 11 o no sé quants llacs que vas com Sí. passant amunt de la muntanya. Tinc un familiar que a més que no és de la part andorrana, és de la part barcelonina, s'ha casat amb una andorrana, la seva filla li ha posat Tristaina. Hòstia, Oh, que bonic. mira, imagina't, I el nivell que empaque. arriba. És que és un lloc molt maco, la veritat que sí. Però Que bonic. bonic. Sí, bonic. Bonic, és Peculiar. Bueno, bonic, lo de Especial, posar-li el nom especial. a la teva filla així, bueno, ja no Bueno, sé, però... Tristaina, tio, hi ha gent que li posa Però noms més raros. què, Aina, si després li has de dir Aina, haver-li posat Aina des del principi. Trista, sí. no té per què. Bueno, trista, bueno, i quan estigui contenta Saps? ja veurem què tal. Clar. Perdó, Tontaina. perdoneu. No li pots dir tontaina, tampoc, perquè és Tontaina. És ofensiu. una mica raro. Vale. Bueno, va, anem Sí. encara al final perquè se'ns està anant una mica la Sí, història. tio, perquè com ja et dic, portem, tio? Vale. portem ja una horeta llarga. Una Què horeta dius? llarga, una horeta Sí, i hora i quart. quart, ara mateix. són- Portem 1 hora i quart? Sí, són les 8 i pico ja. Sí, la sí, són les tonteria. 8 i quart, ja. Ostres, Bueno, Hora tio. dura, para- Jo estic agafant son, ja. Seguint Jo amb, tinc ganes de Sí. kebab ja, tio. seguint amb la Tinc ganes de tertúlia, kebab, seguint amb la tertúlia que, per exemple, com vam seguir amb el Pol Corredoira, que és que tindríem amb tu per estar aquí 3-4 programes tranquil·lament, Sí, tio. bueno, i amb els que hem passat també. Bueno, dintre del que hem pogut parlar, jo crec que ha sigut bastant complet I i tant, passarem ja directes a les últimes seccions perquè tant, si no sí, se'ns sí. fa de nit i I malament. tant, tio. Sí. Ara que el sol es pon més tard, almenys que la gent es sigui Sí. una miqueta... Sigueu pacients, és un convidat i pot estar aquí el temps que vulgui, ¿vale? Vale, vinga, Llavors, y a I a calladitos, que callar. el programa es nuestro y nos lo follamos cuando queremos. Vinga. Entonces, llavors, passem a la secció... Correcte. Fem la Sí. tertúlia fins aquí. Si vols comentar alguna cosa més, No. esperem en un altre està- programa. Exacte, Vols m'agrada. enviar algun missatge, algo? No, és el teu Ah. programa també ara mateix. Yo ahora només voy a enviar un mensaje que es que si fuera querido, Popova top 5 de su país. I me suba la cojona. Exacte. Vale? Putísimo facto. És un bon missatge. La veritat que està bé. Podem entrar a la secció perquè, com saps, estem a punt d'entrar a l'estiu, Correcte. normalment. Exacte. Llavors, volem aprofitar la teva experiència viatjant Sí. perquè planifiquis una mica a algun lloc on podríem anar nosaltres aquest estiu. Hòstia, que guapo, tio. Basat en llocs on has anat a competir amb la teva selecció. Exacte. Vale? Llavors hem Sí. fet un recopilatori, una mica amb la teva ajuda, no enganyarem a la gent, Sí. de 5 llocs que has visitat amb la selecció Sí. d'Andorra i ens agradaria que ens els ranquegessis, ja sigui per nivell futbolístic, ja sigui per menjar, ja sigui per paisatges, Buah. llocs que visitar, etc. Petita puntualització. Són 2 notes. Una que la dones com a visita de país, com a l'experiència allà, Vale? i l'altra, Un dia, 2 dies, el que hagis pogut veure i pogut Sí. fer. el que sigui, o el que t'agradaria anar-hi també, per lo que has vist. I l'altra nota va amb l'experiència com a partit de futbol, Ja, futbolística. futbolística. Instal·lacions, tracte, Vale. nivell de Vale, rival, vale. etc. Vale? Llavors començarem, bueno, n'hi ha 5 amb un extra que Sí. encara no has visitat, però que visitaràs properament, que és Esperem que Croàcia. sí. Esperem. Llavors, No se sap encara, toquem començo jo, fusta. si vols, i fem una i una. Sí, endavant. Què t'ha semblat, per exemple, ja et dic, les dues Sí. notes, amb Irlanda? Irlanda em va agradar bastant, tio. Va ser primer viatge fort, així més oficial, que vaig fer amb la selecció. Aquell grup era Irlanda, Israel, escalf, bueno, no gaire escalf a Israel des d'aquí, No, perquè, millor que no. però ara per un mateix tema no. futbolístic els van guanyar, primera victòria, 1-0 Escut. contra Israel, Vale, és- justícia divina, Només diré per escut. i per la seva després, victòria. i l'altre era Montenegro, l'altre del grup, i jo era amb 17 anys, i vam anar a Cork, que és la segona ciutat, i bastant guapo, tio, és una miqueta així, com totes les sèries que s'han rodat, em sembla que Juego de Tronos s'ha rodat allà un A Irlanda. rato, a Rotllo nivell Peaky de... Blinders una mica també, Sí, tipus així, a London. acantilats, així, dies com tristos i tal, però em va agradar, Dóna tio. molt temps a fer turisme en una concentració Sí, d'aquest estil? érem més o menys petits, bueno, 16 i 17 anys, i quan no arribes a la sub-21, sub-17 i sub-19,
estàs una setmana i pico, 9 o 10 dies, amb els 4 equips al mateix hotel. I és partit cada 3 dies. Jugues, 2 de descans, jugues. Llavors, un d'aquests 2 dies, a vegades anàvem a una ciutat o a l'altra. Que guai, tio. I bé, tio, vam anar a Cork, vam anar a Cop, que és una altra ciutat de Berllà, i em va agradar, és bastant ple, com ens ho imaginem. Nota més o menys de l'1 al 10, comptant que 10 és la millor, evidentment. 7,5, tio, s'hauria d'anar una setmaneta. La veritat que jo, Irlanda, és un dels països que tinc pendents visitar, i m'agrada molt. Quina nota futbolística a nivell de partit amb els irlandesos? No sé si recordes els resultats. Irlanda va ser 6-0, es va menjar un 6-0. Va ser la primera... Li posarem un 0 futbolísticament, perquè això... Però a canvi, 2 dies després va arribar la primera victòria. Li posarem un 3, perquè, bueno... Exacte. I després depeníem de nosaltres mateixos per classificar-nos a la ronda èlit, 17. Un empat ens valia contra Montenegro. I? Com va anar? I minut 85, 0-0. Montenegro, clar, feien 2 metres tots. Córner, pum. Hòstia, Gol de cap, després vam començar a perdre el cap. Del minut 87 al 93, 3 expulsats. El rival més tranquil, Tranquilo en el rival més tranquil, Sexto A contra sexto B, de la primària, pues així, tio. Però molt bé, tio, va ser una experiència bonica. Has bonica. expulsat tu, no? No, jo sempre joc net. Tranquil. Un jugador polit, home. Vale. Algun pal haurà repartit segur aquí amb l'equip. Sí. Vale, seguim amb la... Bueno, acabem amb la nota. Era un 7,5 d'experiència com a país. I com a futbol, a part que nosaltres ja t'hem posat un 0, però bueno, quina poses? Pues jo l'agafo més enriquidora, tio. Jo li posaré, per no posar-la igual que la turística, un 7 en compte. Perquè es van aprendre moltes coses, tio. No hi ha derrotes, hi ha aprenentatges. Exacte. Andorra, per mi, aprèn bastant, Per lo que sigui, la derrota ens ho prenem amb certa relativitat. La absoluta, llavors ja... Exacte. Un país que és bastant curiós, que són les Illes Feroe. Sí. Què? Per mi, 10 a les 2, tio. Sí? Increïble, tio. Han de visitar les Illes Feroe? Illes Feroe s'han de visitar perquè és molt difícil explicar el que és aquell país, tio. Jo també t'ho anava a dir, això. Són moltes illes petites, però els paisatges són espectaculars, tio. És verd a tot arreu. Em sembla que és un dels països amb menys densitat de població del món. És que jo, quan ho vam plantejar, perquè ho vam veure l'altre dia, que t'analitzàvem una mica per veure els països, dic que Illes Feroe és el típic país que només descobreixes ara, precisament, quan arriben els Jocs Olímpics. Que apareix un nom random. Exacte. Les Azores, per la puta cara, que penses que són portuguesos i tal, doncs les Illes Azores, tu, lol. Sí, doncs les Illes Feroe, molt, molt, molt top. Recordo... Sí. Queda molt lluny això d'aquí? És que ara mateix no les ubico. Vam haver d'anar fins a Dinamarca i Dinamarca un altre vol. Que estan a prendre pel cul, llavors, I és que a més està en un triangle entre a sobre de Gran Bretanya, a la dreta d'Islàndia i amb Dinamarca també. Una passada, tio. Sí, per sobre d'Holanda i tot això, no? Sí, exacte. I futbolísticament 10 perquè va ser el debut amb la Sub-21, que és com la més seriosa de moment. I vam empatar 2. Primer partit a la història de la selecció que es fan 2 gols a fora de casa. De tota la història de la Sub-21 o en general? De la Sub-21. Vale, anava a dir... Pot ser de l'absoluta també, no em vull animar. Vale. Carai, bueno, marcant rècords aquí el nostre col·lega. 2-2, debut, l'afició apretant, com vaig entrar a canvi xiulant... Et van xiular, Sí, em van xiular. Els feroenses et van xiular. Sí. Bueno, jo vaig veure nanos amb la cara pintada... Els vas enviar a callar una miqueta quan vau empatar i vau el resultat? Bueno, no tant, perquè s'ha de saber... Quanta gent hi podia haver al camp, aprox? Era un campet petit o... Era més o menys petit, però jugava Champions en aquell estadi, tio. 5.000 persones. I totes apretant amb el bombo i tal, o sigui... Una bombonera guapa, Hòstia, està bé. Sí. Ha de ser guapo. I, bueno, com a puntuació hem dit 10 a les 2. 10 a les 2. Les Feroe... Seguirem amb Suècia, que és un país molt curiós per Tinder, digo, per als jocs de futbol. Mira, Suècia de turisme a un 5, tio, perquè no vam viatjar molt. És un lloc molt car, tio. És molt car, tio, van amb corones o una cosa així, una moneda rara. I no vam poder veure molt. El que volíem veure tampoc ho vam veure. I futbolísticament també la recordo prou bé, un 7, et diria. Vam perdre els 3 partits, no vam... M'encanta perquè puntua molt bé les derrotes, Vam perdre els 3 partits. Però a veure, clar, per ells una victòria és un 15. No vam fer ni un gol en els 3 partits, però era el grup de la muerte i el vam disfrutar com vam poder. Era Anglaterra, Suècia i Suïssa. Home, això és com quan has dit que si juguessis a l'absolut et toqués contra Espanya, Portugal i Anglaterra. A més, em passa que jo que segueixo bastant la Premier també i el futbol,
van sortint nanos joves i dic, hòstia, aquest em sona o no em sona? I el miro i, hòstia, vaig jugar contra ell, saps? I que és guapo. Hòstia, Això que mola, guai. eh? Això mola. almenys en el El pas... Chelsea va fitxar el Colwill l'estiu passat, Sí. 20 i pico quilos, una cosa així. Hòstia, el Colwill tal, no sé què. I 3 mesos després em vaig adonar que vaig jugar contra el Colwill, que Hòstia. la meva primera pilota Li va la va rebentar- interceptar Colwill. La va rebentar la tíbia. Exacte. El vaig lesionar per vida? Sí, vaig ser jo. Què passa? I aquestes coses que sempre et queden, de dir, hòstia, mira. No, que guai. Aviam, ja més com a experiència de guanyar o perdre el partit, veig que també valores molt l'experiència... Sí, perquè en una lliga jo mai jugaria contra gent d'aquest nivell. Mm. I això és l'elit de l'elit. És el millor d'Europa i pràcticament del món. I tu hi ets allà, valora't, eh? Exacte. Estàs allà. Valora't i sigues Exacte. conscient d'on ets. Know your place, però para bien. Sí, sí. El següent és Grècia. Grècia, gastronòmicament em va decepcionar. Vale? Decepcionar. Crec que et suspendria la cuina a Grècia. No em va agradar. Però Terrible. a nivell de turisme ha d'estar guapo. Sí, estava Tot el que molt són lloc. les Estava, illes. estava tot reservat i vam haver d'anar a un hotel a tomar pel cul a una hora de l'estadi. No vam fer cap turisme perquè amb la sub-21 és amb baix, tornes i no ens va donar molt temps. Llavors, doncs un 4 li posaré. T'ha faltat les illes, sobretot, jo crec, perquè I com les que anar a Grècia... illes de Mykonos, Clar, però jo t'estic parlant del centre... Ara m'està Mykonos, bastant Naxos, despistat. tot això són Clar, deu llocs ser una molt altra macos. història. A Són nivell de llocs molt futbol? guais. Aquí et diré que un 6, tio. Un 6 perquè va anar prou bé, però podria haver anat millor. Vam perdre 1-0, els vam tenir, i allò de, hòstia, podria haver fet un empat contra Grècia. Papadopoulos es va treure el rau i van guanyar i... Clar, hòstia, tio. Estava intentant pensar algun nom grec, però no m'ha vingut. no ha vingut Papadopoulos perquè és el que va fer xapar el Betis, si no m'equivoco, fa últimament, no? Sócrates. Bueno, Sócrates. Sócrates Papadopoulos, no? Hòstia, doncs tens raó, tio. Sí, no? Però per la que puta tens cara, raó, és l'únic tens nom que raó. me'n recordo. A Tens veure, raó. claro, però jo diria que sí, que era Sócrates. O Papastopoulos o alguna merda rara així, però jo crec que és Mitoglu, Papadopoulos. o... Mitroglou, és veritat. Sí, Ja, grans jugadors. Podries haver-los trobat si fossis més vell. Sócrates Papastopoulos, tio. Ui, el Ui. pal, eh? Bueno, és el cosí Papadopoulos germà, pels tio. amics. Papadopoulos pels amics. El papa. El papa. Vale. I bueno, crec que ens queda ja per últim, si no m'equivoco, Letònia. Sí, Letònia... Letònia és un país curiós, eh? Letònia no és el Però lloc que diries Letònia, que m'aixeco i vull veus, anar de és com vacances. Illes Feroe, que em mola haver jugat allà, perquè és un país que si no, no hi hagués pensat mai en anar i em va agradar, tio. Un 8 li posaria a nivell turístic. Carai, molt Les bé. patates les han de millorar. Sí que recordo patates dolentes. Ets molt de dieta tipus guarreo, no? Tipus Macdo i coses d'aquestes? No, em o... prefereixo patates De bossa? al caliu una miqueta. Ah, vale. Perquè allà sí que havíem de menjar més o menys bé. Bueno, I a la veure si patata- són Anar atletes al professionals. McDonald's a mitja concentració es queda raro. Clar, vale? Per la puta cara, no? La patata estava poc feta, era una pedra, me'n recordo això. I va ser aquest sí que va ser el primer viatge amb la selecció. Llavors, I- futbolísticament tens millor record. I millor record perquè vam guanyar a la tot poderosa. 12. O sigui, vam guanyar el derbi, vam guanyar San Marino, tio. Ojo! Hòstia, clar, és que aquí hi ha un piqué amb San Marino. San Sí. Marino són cositas. San Marino. Eternos hijos, per cert. San Marino. Eterno sí. Bueno. Perquè Sí, sé que... sí, Soltant de sí. factus. Certa factus, Jo certa. poso un 12, llavors, ja. perquè és un- No, nivelón. Sí, els 12, vam vinga. guanyar a primera i el primer viatge sempre queda. I Riga és una gran ciutat, tio. Molt tranquil·la, bé. Una capital molt maca, eh? Exacte. No l'he visitat, però per Són les d'aquelles fotos que he vist... capitals low-key que sempre mola, tio. Que no és París, Roma, Londres... De fet, però és una de les capitals que vaig Exacte. descobrir quan vaig voler anar a Budapest i tot això, que no hi vaig anar, però vaig visitar una mica les fotos de Google i, hòstia, Riga, Està ben igual que parit, Sofia, tio. també és bastant guai, Sofia. Hongria. Ja. Mm. Molt Bueno, guais. A veure, clarament ha guanyat Illes Feroe Sí, en sí, el sí, rànquing. la El que veritat. sí. Després ha quedat Letònia, també. Vale, Irlanda, m'agrada. Sí, Suècia i Grècia, l'últim. sí. Crec que és que ha quedat m'agrada, bé, no? m'agrada. Sí, I ara, sí, per sí, últim, sí. vull fer un plus Vols que fer un plus? Sí. properament hi aniràs d'aquí uns mesets, si no m'equivoco. Bueno, no és oficial, perquè les convocatòries van i venen Bueno, i Jo estic això... segur de que t'agafen, Ojalà, si és que tio. estàs per aquí tot. Que es trenqui el menisc ara i no pugui anar-hi, eh? Bueno, Toquem fusta jo ara mateix, espero que, però mira, si no... per algun motiu i pel que sigui, jo desitjo que el meu company triomfi a la vida i pels No, següents perquè combats. hem d'anar jugant en Portugal, a Andorra, Portugal. Andorra, Sí. Portugal, i és una cosa guapa perquè el 80 i pico % de la immigració que ve a Andorra és portuguesa, tio. Sí. Llavors, Heavy. molts dels meus companys també són fills dels primers portuguesos que van venir i es diuen Rodríguez, Mesa o coses així. Coneixem algun portuguesa de per Sí, allà. coneixem alguna portuguesa per allà. Ah, sí? Ah, Sí. Històries del Són- passat. Històries que no es poden explicar aquí. Són molt gentils. Històries del passat, Són molt no? La sentits. veritat que sí. La veritat que sí. La veritat que sí. I, bueno, jo m'anava a decantar més per al tema de Croàcia, perquè sé que tenim un partit properament. No sé si Exacte. viatgeu allà, oi? Viatgem a Croàcia
a l'octubre, em sembla que és, finals d'octubre, i després acabem en Portugal a casa, que és una manera maca de tancar Hòstia, el Frank. partit en Portugal podria ser Però clar, interessant estar-hi, és eh? que no estic convocat encara, i això, i la Queden mesos. Temps selecció... al temps, i Queden 4 mesos. temps al Clar. temps, tu treballes el que hagis de treballar, Sí, i amb els torns de tarda, sobretot. Croàcia el vaig disfrutar molt a casa, també. Tu sí, Joc els torns entre de tarda ells. necessites fer físic o el que sigui amb un llavall a la botiga, tu, fium. Necessites sí. carregar caixes, alguna cosa. Exacte. Pujar, baixar escales, Saps què faré? A l'ascensor el rebentaré a propòsit per Exacte, haver va. d'anar... Haver d'anar a pujar l'escala. Bueno, crec que no et farà molta falta, ja es fa sol. Bueno, s'ha quedat ara a mig l'elo, no? Sí. Cuidado, bueno, ja, bueno, tela. A mi no em passa. Vaja, jo crec que tema de rànquing ha quedat força guai. La veritat que hem descobert coses que jo no m'esperava. Islas Feroe és un lloc molt Veus? curiós i... Hem après alguna cosa, hem d'anar a divertit. les Illes Feroe aquest Ara, estiu. per on està ubicat ha de cardar un fred de cuidado, eh? Ah, veus? Ja sabia jo que alguna cosa tenia negatiu. Bueno, ja per acabar, tancar el programa, ja és que ja ens hem allargat una mica massa, però bueno, mira, el convidat val la pena i val el temps que estem gastant de més. Bueno, no sé, ara mateix nosaltres desapareixerem, donem per acabat el programa, d'aquí farem una última la coletilla i et deixarem a tu els últims segons perquè et despedeixis, enviïs un missatge, ja sigui els nostres oients, a qui vulguis que el rebi, jo què sé, alguna En persona... català, en castellà, en anglès, si vols enviar-li algun missatge aquí... Si els hi vols enviar un missatge de la teva uni i els hi passes el podcast per rebre una mica de visites, que el comparteixin, t'imagines? Ara comencem a tenir visites als Estats Units. Doncs mira, no estaria mal. La veritat, són classes de català amb el teu Gratis. col·lega de la uni. Res. I res, doncs, bueno, a partir d'aquí, dit això, vés-te pensant tu l'últim missatge, tranquil, el que tinguis, per deixar tancat el programa. Nosaltres ens despedim aquesta setmana. Esperarem, bueno, ja hem dit que a partir d'aquest programa especial amb convidat, que com ha sigut el Martí en aquest cas, intentarem que sigui una mica més recurrent, ja sigui cada programa o cada dos, màxim cada tres, si se'ns ajunten Jo malament crec les dates. Que pel següent programa podem tornar a portar algú. Veurem. Segurament sí. Però bueno, Segurament podem tornar a portar intentarem que sigui una mica més recurrent perquè a la vegada doncs, ens ajudi una miqueta més a créixer Grow com up, a, una mica de grow up. com a contingut i tot. Pues vale. I bueno, estem molt contents d'haver portat a una persona com ell, jo me l'estimo molt des que el conec i la veritat que ha sigut molt guai, molt divertit, jo m'ho he passat molt bé, he descobert molt d'ell també, que tampoc és que el conegui tant, i la veritat que, bueno, molt a gust amb tot i molt a gust fent el que fem, que és el que ens agrada, així que ens veiem la setmana que ve amb més i millor, a poder ser, Ciao. dimecres que ve, així que xau, us deixem amb el nostre company Martí Puigsegur. Endavant. Mare de Déu, com està el pati?